Ens veiem les cares, que això doncs és positiu, no? Veure'ns les cares, els ulls i saber que podem tornar, tot i que té uns avantatges també, no? Això del teletreball, que és no tardar una hora i mitja en arribar aquí al centre de Barcelona, com jo que també vinc de fora, i jo li dèiem a la Laia de veure si de cara a l'any que ve es pot fer el format mixta, que es pugui seguir a distància i presencial, i així és també en funció, a més, ja es fa en altres seminaris, però diuen que han d'adequar l'aula, etc., però que seria l'ideal, no? Que llavors a vegades la gent del territori és més senzill doncs, connectar-se que venir a Barcelona, que és molt complicada i cada cop és més complicat la mobilitat en aquesta ciutat, i els transports públics doncs, últimament tampoc ajuden perquè doncs, estan amb obres i tens que fer trasllats amb cotxe, amb autocars, etc. No? Però bueno, llavors, anem a començar. Avui tenim dos ponències amb un caire bastant econòmic. Després ja us presentaré els ponents, però que avui analitzarem el que és la revisió de preus extraordinària en el contracte d'obres, que això doncs, és novetat d'aquest any. I després el reequilibri econòmic financer, doncs, també per estar una mica al dia, que no és un tema nou, però sí que és un tema que sempre se'ns planteja i més en aquests moments també de crisi, Covid, crisi, augment de materials per la guerra, doncs, es van creant, no? Llavors, abans que vingui els dos primers ponents, perquè avui tenim dos ponents per cada ponència, tenim un pack de dos per un, faig la part aquesta de taloner, una mica els estrelles venen després, jo faig de taloner i comentem una mica l'actualització jurídica en matèria contractual, que ja entenc que la teniu i que la podeu consultar, i que, bueno, en tot cas jo avui comentem una mica el més destacable, i després doncs, us ho podeu llegir tranquil·lament si no ho heu fet abans. No? Des del punt de vista de normativa de l'Estat, aquest no tinc cap norma destacable en aquest apartat. En l'àmbit autonòmic sí que hi ha normes destacables perquè doncs, clar, totes les comunitats autònomes han tingut que fer acords per adaptar-se al Reial Decret 3/2022, el que regula la possibilitat aquesta de revisió de preus extraordinari en els contractes d'obres. A data d'avui, totes les comunitats autònomes han fet un acord ja per incorporar i poder aplicar aquest Reial Decret Llei, el 3/2022 i la modificació que es va fer pel 6/22, llevat de Madrid. Madrid és l'única comunitat autònoma que, si no ho han fet aquest matí, doncs encara no han fet un acord d'adaptació a la norma per poder aplicar aquesta norma. No? Llavors, la resta de comunitats autònomes ja han fet acords en relació a aquesta per aplicar la norma, el que passa que ho han fet de tres maneres diferents. No? Diria que Catalunya doncs, és un model que ha fet un acord, aquest acord, un acord del Consell Executiu, no una norma, sinó un acord del Consell Executiu, i aquesta norma el que diu és que s'aplica el Real Decret doncs, a l'àmbit de l'administració autonòmica de la Generalitat, al seu sector públic i la universitat. I que, a més, doncs, habilita que els ens locals prenguin els acords per poder-ho aplicar. Aquest és un model i que doncs, potser és el més respectuós amb l'autonomia local i que llavors doncs, ha de ser cada ajuntament, cada diputació, cada consell comarcal que decideixi doncs, si vol aplicar això perquè això té unes conseqüències, evidentment, econòmiques amb les hisendes de cadascú. No? Hi ha un altre model que, doncs, fent acords dels màxims òrgans de les comunitats autònomes, que el que han fet ja és que ja han dit que això s'aplica tant a la comunitat autònoma com als ens locals. Vull dir, aquí ja els han simplificat el tema de plantejar-s'ho, de fer un acord, etc. No? I després hi ha altres comunitats autònomes, les menors, que han fet normes expresses, que han aprovat normes expressament en matèria de contractual i, a més, han incorporat doncs, el tema de la revisió de preus. Aquí tenim, doncs, per exemple, l'Extremadura, que ha dictat el Decret Llei 1/2022 de mesures urgents en relació a la contractació, que no regula bastantes més coses, perquè doncs, regula l'establiment de contractes del 17%, que estableix el 17% de despeses generals i 6% en benefici industrial per tots els contractes, tot i que és una cosa que ja apliquem, però només està regulat pel tema de contractes d'obres, regula els llindars de societat i llindar d'ofertes normalment baixes, etc. I després, doncs, dic, totes les comunitats autònomes han fet un acord en relació a l'aplicació d'aquest tema
I altres normes a nivell autonòmic que s'han dictat, doncs també és a nivell de Catalunya, el govern va aprovar el Pla d'Acció de Compra Pública Verda Catalunya 2022-2025. En principi és un pla que la voluntat és que incrementar el 50% el volum econòmic dels contractes ambientalitzats el 2025 i en principi aquest pla només doncs, és aplicable a lo que és l'administració de l'Estat, a l'administració autonòmica, també al seu sector públic i les universitats, però que també el mateix acord preveu de que si ens hi podem adherir voluntàriament les administracions i entitats del sector públic local. No deixa de ser un programa, no estem parlant d'una llei, sinó d'una voluntat d'implementar doncs, mesures estratègiques de modificació de la contractació. També la Direcció General de Contractació de la Generalitat ha aprovat uns models plecs de clàusules administratives en relació als fons FEDERS, bé, els fons de recuperació i resiliència dels fons, i el que fa és una actualització a dos ordres estatals i per això actualitza aquests plecs. En principi aquests plecs són per la Generalitat, però que bueno, molts ajuntaments els adoptem o els agafem com de guió per poder-los aplicar. A nivell d'Euskadi, la Comissió Permanent de la Junta Assessora de Contractació Pública ha dictat un informe 2-2002 en relació a com s'aplica el Real Decret Llei 3-2022. És pedagògic, en sentit de com s'ha d'aplicar, i avui també ens ho explicarà la Generalitat doncs, també com s'aplica. No? En l'apartat de juntes consultives, aquí hem de dir que últimament la Junta Consultiva d'Administració de l'Estat ha tret molts dictàmens. Avui n'explicaré potser un parell i la resta els farem el proper dia. Un és l'expedient 1-2022, que fa d'exigència del DEU que els procediments restringits i negociats. Després hi ha un expedient que té una aplicació a Catalunya escassa, que és la regulació jurídica dels contractes d'espectacles taurins, perquè en principi doncs, espectacles taurins a Catalunya no n'hi ha, però sí, fora de plaça sí que en podem trobar doncs, en algunes zones de Catalunya. No? En tot cas, aquest dictamen es pot seguir per saber quan els criteris per saber si és un contracte de serveis o un contracte de concessió de serveis públics. Després hi ha un altre expedient, també interessant, també relacionat amb tema de festes, que és l'expedient 22-2021, en què l'Ajuntament de Múrcia doncs, planteja a la Junta Consultiva de l'Estat quina naturalesa jurídica tenen l'ocupació de béns de domini públic mitjançant la col·laboració de taules, cadires i festes d'interès cívic també local en relació a la Festa de Moros i Cristians de Múrcia. I llavors la Junta Consultiva diu que doncs, tindrà naturalesa contractual o patrimonial en funció de l'interès públic prevalent amb la necessitat de satisfer. Si aquest interès públic prevalent amb la necessitat de satisfer és important, es tractarem d'una relació doncs, de naturalesa contractual i si no, doncs, serà una naturalesa doncs, de caràcter d'ocupació de via pública o concessió de via pública. I aquí en concret, en relació a la Festa de Moros i Cristians, doncs, consideren que aquí la relació és contractual en aquests tipus de contractes. La Junta Consultiva de Catalunya ha dictat també un informe 2-2022 de 31 de març en relació als concursos de projectes i també la consulta és en relació a la regulació de la llei 12-2017 d'arquitectura. En sentit de que, doncs, i això a vegades s'ha plantejat en algun curs i consultes, de la a vegades prevalença d'aquesta llei o de la llei de contractes en alguns aspectes, a veure, i el que fa una mica la Junta Consultiva és fer una mica dir que, bueno, que la llei catalana s'ha d'adaptar a la normativa bàsica estatal i després doncs, fa un anàlisi de diversos aspectes de la llei de 12-2017 en relació a com l'hem d'interpretar per la seva aplicació. No? En sentit, doncs, s'esmenta que encara que hi hagi un únic en un procés de concurs, que hi hagi un únic adjudicatari, un únic sol·licitant, doncs, que s'ha de fer un procés posterior de procediment negociat sense publicitat per poder procedir a l'adjudicació, en relació als criteris, que s'han de ser respectuosos amb el principi d'igualtat, etc. O sigui, aquest dictamen ens serveix doncs, quan vulguem fer una licitació de contracte de serveis en relació a l'arquitectura doncs, per saber exactament com ho hem d'aplicar. Després tenim altres comissions de juntes consultives de contractació, també destacar la d'Andalusia, l'informe
7/2021 de 24 de març de 2022 sobre la no determinació en els plecs de paràmetres objectius que permetin considerar les ofertes com a normals o desproporcionades. Aquest també és un tema recurrent i que podem trobar una mica resolucions de tot tipus, però que aquí el que s'analitza és, bueno, si no es fixen, la llei ens diu que s'haurien de fixar criteris de normalitat o baixa desproporcionada, però els efectes de no posar-ho quins són, no? Aquí la Junta Consultiva d'Andalusia arriba a la conclusió que, dicho de otro modo, diu, la ausencia de parámetros objetivos en los pliegos para considerar en su caso una oferta normalmente o desproporcionada no puede considerarse una infracción del procedimiento de contratación. Igual, doncs, hi han de ser-hi, però si no hi és, doncs no arriba a ser ni considerada normalitat. Això diria una mica que està en contra del criteri del Tribunal Català de Contractació de Serveis Públics, que doncs, també va canviar el criteri en aquest sentit, però que ara el criteri actual és de que és obligació que hi siguin els criteris de baixes desproporcionades o anormals. Clar, si això no m'impugna ningú, doncs segueix endavant i no els podrà aplicar a l'òrgan de contractació i, per tant, doncs, quedarà d'aquesta manera, però si algú ho impugna, com ha passat davant del tribunal, doncs el tribunal li dirà que està malament i que caldrà modificar-ho. Seguim, anem a la Junta Consultiva de la Contractació d'Aragó, que aquest informe, l'informe 5/2022 de 1 de març, que fa referència als requisits per a la fundació privada, per a una fundació pública pugui ser considerada mitjà propi. Llavors, aquí ens diu els requisits, que, doncs, bueno, que ha de tindre aquest, amb els estatuts ha de constar clarament que és un mitjà propi d'algú. També s'ha d'entendre que és una fundació pública constituïda, doncs, per administracions o entitats públiques i que l'activitat del mercat sigui inferior al 20%, el qual vol dir que el 80% de la fundació, doncs, treballi pels que els hi puguin encargar mitjans propis. Una mica una traslació del que es pot fer amb altres ens del sector públic a les fundacions. Després hi ha una sentència, un informe 1/2022 de la Junta Consultiva de Navarra, que aquest és en relació als convenis laborals. Es tracta d'un contracte per un any i que hi ha possibilitats de pròrroga. Llavors, el conveni aplicable en aquest contracte pel personal estipulava, doncs, que el primer any, doncs, bueno, les condicions són X i, per tant, doncs, efectes del pressupost base de licitació és l'import que s'hauria de tenir en compte, però que si l'òrgan de contractació, doncs, executava les pròrrogues, aquestes pròrrogues s'esqueien amb uns augments salarials previstos en el conveni, és a dir, doncs, que, i això no estava previst en el pressupost base de licitació. Llavors, això què passava? Si complia el pressupost base de licitació o no? Aquí, a la Junta Consultiva de Navarra, doncs, diu que no hi ha una solució, bueno, i que l'única solució viable diu que seria que es fes la sol·licitud d'oferta diferent pel període inicial d'execució del contracte i cada un dels períodes de pròrroga, per la qual seria convenient adequar les precaucions assenyalades. O sigui que llavors preveure en aquests supòsits que, doncs, quan s'escaigui aquestes noves anualitats que impliquin augments de la partida de recursos humans derivades d'un conveni, doncs, que el mateix licitador, doncs, presenti una proposta per l'any 1, una proposta per l'any 2 i una proposta per l'any 3 o pels que sigui, perquè és d'aquests temes que no té una solució fàcil. A nivell dels tribunals contractuals, hi ha una resolució, la 438/2022 de 7 d'abril del Tribunal d'Administració Central de Recursos Contractuals, que aquest fa referència als requisits per no excloure un licitador quan ha presentat en un mateix concurs dues ofertes. Això sabem que avui en dia, doncs, amb els processos electrònics pot passar, que s'envia una oferta i hosti, no se'n dona compte i n'envia una altra. No? Lo normal, dues ofertes, doncs fora, no? L'hauríem de descartar. Aquí ens diu, quins són els requisits pels quals no l'hauríem d'excloure? Doncs que aquesta empresa, dintre del termini de presentació d'ofertes, enviï de forma fefaent una comunicació a l'òrgan de contractació dient, escolti, he presentat dos sobres, m'he equivocat i a més el que val és aquest. Si ho fa així, doncs s'ha de considerar, doncs, que, doncs, aquesta, que d'allò es treu i no fa que s'invalidi, doncs, la proposta d'aquest licitador. Sembla que és una solució, doncs, bastant raonable.
Després del Tribunal Català de Contractes, destacar una resolució 55/2022 en relació a concessió de servei de subministrament d'aigua potable, que doncs s'impugna, i aquí el Tribunal Català, entre altres coses, diu que com que no hi ha risc operacional no és una concessió, sinó que hauria de ser un contracte de serveis, i es basa en relació a una sèrie d'obres que estaven previstes que s'executessin dintre el contracte, i en tot cas el determinant és que no hi ha manca un estudi de viabilitat i manca un avantprojecte d'obres per tal de poder-se fer aquesta concessió. Perquè aquí d'aquesta manera, aquí es deixaven una sèrie d'obres però no quedava clar com es feien, etc. I aquí el que exigeix doncs, el tribunal és que es faci més bé l'expedient, que es complementi i a part doncs, que es demostri que hi ha el risc operacional. En relació als òrgans consultius, destacar aquest informe de l'Oriscon en relació a la supervisió de la contractació dels contractes reservats i criteris mediambientals. Analitza una mica com es fa això a nivell de comunitats autònomes i de l'Estat. Posa de relleu que l'Estat tampoc ha fixat cap percentatge de reserva mínima pels contractes reservats i diu que això, i moltes comunitats autònomes tampoc. I bueno, fa una recomanació, que aquesta la fa extensible a totes les administracions, que diu que seria aconsellable que aquesta reserva fos entre el 7 i el 10% en relació al pressupost autonòmic i local. És una recomanació, però a vegades és un criteri, perquè a vegades et pregunten quin és el criteri de reserva i la veritat és que no tenim massa arguments, almenys jo, per dir si és un o un altre, doncs ara aquí n'hi ha un que ens ho diu. De la Comissió Jurídica Assessora, destacar diversos dictàmens, un que ja el va comentar el professor Galán, que és el dictamen 2022 de revisió d'ofici de les pròrrogues de servei fetes per un ajuntament que es va procedir doncs, a la pròrroga de servei, no una pròrroga, sinó la continuïtat forçosa del contracte, un cop esgotat totes les pròrrogues legals, i doncs, es mostra favorable a la declaració de nul·litat d'aquestes pròrrogues. I després hi ha un dictamen 71/2022 de revisió d'ofici, en aquest cas de l'Ajuntament de Girona, pel qual es declara la nul·litat d'un contracte verbal, d'un contracte de subministrament d'electricitat fet en el període de Nadal per un import de 1.607,18 euros i va inclòs. Doncs aquí realment és el que vam comentar amb el professor Galán, que fer, si en tots els contractes verbals hem de fer aquesta instrucció o fer la revisió, doncs no sé quin és el cost que té la revisió d'això amb reparació. I després per acabar pagant-ho, no? Vull dir, perquè aquí ho acabem, això, després d'això, tampoc és que revisi, que es baixi els imports, sinó que s'acaba pagant l'import que toca, per la qual no sé si la via de l'article 28 del reglament aquest de control de la intervenció és més efectiva que aquesta de la revisió, però sí que és veritat que ara la Comissió Assessora primer no volia revisar aquests contractes verbals i que ara, doncs, amb la nova doctrina els procedeix a revisar tot. Després també hi ha un acord del 3 de març de la Comissió Assessora que ens diu els supòsits en què s'ha de demanar el dictamen preceptiu de la Comissió Assessora, que és que per ser, tots ho sabem, però aquí doncs, ens fa un recull de tots els casos de què doncs, és possible seguir i demanar dictamen a la Comissió Jurídica Assessora. I la part de jurisprudència, a veure si comento alguna sentència, perquè pel temps ja donaria pas als ponents. Hi ha diferents sentències, una del Tribunal Superior de Justícia, després del Tribunal de Suprem, i potser aquí a la sentència 1146 de l'any 22, de 23 del 3 del 2022, en relació al tema de prohibicions de contractar. A veure de quan s'ha d'entendre que entra en vigor una prohibició de contractar i si cap suspensió d'aquesta prohibició de contractar. En aquest cas, la prohibició de contractar deriva d'una resolució de la Comissió Nacional del Mercat de Valors, del Mercat de la Competència, perdó, i es considera, doncs, amb aquesta sentència, que no és executiva fins que la Junta de Contractació Administrativa determina la seva duració i abast.
I que, a més, aquesta resolució de la Comissió Nacional del Mercat de la Competència pot ser objecte d'impugnació jurisdiccional i que, per tant, pot ser objecte de valoració pel jutge i acordar-se la suspensió de la mateixa. I, per tant, llavors no entraria en vigor aquest d'això. I crec que l'altre ja us ho podeu llegir. Del tema de biografia, us esmento la guia pràctica de resolucions i informes contractuals per minimitzar els riscos dels recursos, que és una edició online de Wolters Kluwer, que a més és gratuïta, i està bé perquè analitza diferents supòsits i fases de la contractació, amb el qual dona una mica el criteri de diferents resolucions dels tribunals de contractació i també te'ls esmenta doncs, les mateixes resolucions, i que és un document doncs, que és, per la pràctica diària és molt, trobo que és molt pràctic. I doncs, si us sembla, doncs, passem a les ponències, que ja, els ponents ja estan aquí, la senyora Anna Ciutat i el senyor Albert Olivés, que si volen doncs, pujar quan vulgueu. I ara. Si et vols posar, si has d'estar al costat em desplaço. No, no, és de qual, després no som al canvi. Bueno, doncs ara començaríem doncs, la primera ponència del dia, que va en relació a la revisió de preus extraordinària dels contractes d'obres. Va a càrrec de dos funcionaris experts de la Generalitat, que són l'Anna Ciutat i Coronado, i el senyor Albert Olivés i Estruc. La senyora Anna Ciutat i Coronado doncs, té una àmplia experiència en àmbits jurídics de l'administració autonòmica i local, i en l'actualitat doncs, és la subdirectora general de seguiment i avaluació de la contractació pública de la Secretaria de Transparència de la Generalitat de Catalunya. Ha estat advocada de la Generalitat en excedència del Cos Superior de l'Administració General de Catalunya, subdirectora general de seguiment i avaluació, secretària de Transparència, és llicenciada en Dret, té un postgrau per l'Il·lustre Col·legi d'Advocats, màster en Dret Públic, ha estat al Departament de Justícia, de Presidència, Vicepresidència, també ha estat a l'Ajuntament de Barcelona com a directora de Coordinació de Contractació i també assessora jurídica de la Secretaria d'Acció Exterior, entre d'altres, i també té experiència com a formadora tant a la pròpia Escola d'Administració Pública com en diversos cursos organitzats per la Universitat Abat Oliva. I el senyor Albert Olivés i Estruc, que és llicenciat en Biologia per la Universitat Autònoma de Barcelona, és màster d'anàlisis de política de la Universitat Oberta de Catalunya i és funcionari de carrera del Cos Superior de la Generalitat de Catalunya i responsable d'anàlisi econòmica de la Direcció General de Contractació Pública. És una persona doncs, que també té àmplia experiència i avui ens parlaran doncs, del càlcul de com es fan aquestes revisions de preus. Bon dia, ara. Vale, ara sí que se'm sent. Bon dia a tothom, moltes gràcies a l'escola per convidar-nos a fer aquesta presentació. Trec tota la paperam. La idea original era parlar del Real Decret Llei 3/2022 en relació a la revisió de preus dels contractes d'obres, la revisió de preus extraordinària. De tota manera, m'agradaria fer una mica una introducció de quina és la situació, quins són els problemes que tenim i com podríem solucionar-los més enllà o a banda del Real Decret Llei. Després jo faré aquesta presentació explicant una mica què diu, bueno, les circumstàncies i què diu el decret llei. Després l'Albert Olives, que és el responsable de l'àrea d'avaluació de la Direcció General de Contractació Pública, doncs us farà una explicació més pràctica de com fer el càlcul del que diu aquest decret llei, Real Decret Llei, que, a veure, podien haver-ho fet una mica més senzillet, però doncs, benvingudes les dificultats. A veure, primer de tot,
a fer un recordatori de què és o què, diguem-ne, com està regulada la revisió de preus en els en la legislació de contractes, d'acord? A veure, primer de tot, la revisió de preus no és una modificació del contracte, no es pot incloure en el 205, perquè el 205 i el 203 expressament estableixen que queden fora de l'àmbit de la modificació contractual la revisió de preus. Això que ha estat arrel de l'increment de preus ha estat doncs, discutit per alguna doctrina i per alguna junta consultiva. Doncs avui no només ho dic jo, ho diem nosaltres des de la Direcció General de Contractació Pública o des de la Junta Consultiva, sinó que ha sortit una resolució del Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals, que ho diu amb totes les paraules. No és que jo sigui molt partidària o molt fan de les resolucions del Tribunal Central, perquè moltes vegades, des del meu punt de vista, doncs no l'acaben d'encertar, però en aquest cas ho diu clarament. I per tant, tingueu clar això, és a dir, no es pot modificar el contracte per l'increment de preus, no és una circumstància excepcional, bàsicament pel que diu el 203, que recordeu que el que diu és que a excepció de la cessió, em sembla que és la subrogació i la revisió de preus, les modificacions, bla, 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 bla. Vale? Per tant, un acord que incrementi el preu en relació amb un contracte per les circumstàncies que hem establert, és a dir, per les circumstàncies d'increment de preus, doncs no es pot considerar una revisió de preus. I us llegiré el que avui he llegit mentre m'estava prenent un cafè, que diu... Des del punt de vista material, bueno, diu en castellà, però ho puc traduir. Des del punt de vista material, una modificació que afectés el preu dels contractes seria clarament una revisió de preus encoberta. A més, suposaria una alteració de les condicions del contracte que afectaria a dos elements fonamentals del mateix que han estat definits en la fase de preparació, com són el pressupost i el valor estimat. Per tant, tingueu clar això. Jo crec que, diguem-ne, al principi va haver-hi una certa confusió, jo crec que ara ja comença a haver una unanimitat en quant a doctrina i jurisprudència en aquest cas, però que la revisió de preus no es pot incloure com un supòsit de modificació del contracte. A més a més, la revisió de preus està limitada, vale? Per tant, ha de ser periòdica, predeterminada i només per obres i subministrament d'armament, que diguem-ne no acostumem a dedicar-nos a això, sempre que estigui el 20% del contracte executat i que hi hagi dos anys hagin passat dos anys des de la formalització del contracte. D'acord? Aquestes són les limitacions que tenim. Per tant, davant d'una circumstància com la que està passant actualment d'aquest increment extraordinari de preus, hem de començar a pensar en altres alternatives més enllà o a banda de les alternatives normatives o legislatives que són les que ha utilitzat l'Estat mitjançant la revisió de preus extraordinària, d'acord? Que és el que ara veurem amb el Reial Decret. Ja tornem a ser-hi. Vale? Jo, perdoneu, és que si no, no ho veig. Quina és doncs la situació, vale? Actualment? Pels contractes d'obres, seria possible una revisió de preus? Sí, sempre i quan es donin les circumstàncies que s'estigui establert al plec i sense poder modificar la fórmula que s'ha establert prèviament en el plec i a més sempre que hagin passat dos anys des de l'execució del contracte o s'hagi executat i s'hagi executat més d'un 20%. En les concessions, és possible alguna diguem-ne, solució al problema de l'increment o la revisió aquesta sense de l'increment dels preus? Sí, perquè en la concessió tenim la possibilitat del reequilibri, és a dir, del mantiment. Això de tant en tant se me'n veien bé, no? O què? Em sentiu? Sí. Hola? Hola? Bé, bueno, no ho sé, jo ja... Vale, ho sento, però és que vaig a fer una cosa, perdoneu. Que és intentar moure això? Una mica i jo em moc una mica.
perquè si no vaig amb el cap girat tota l'estona i és una mica... Ara no em veieu, però bueno, en fi, és que ja no sé què és pitjor. Vale, ara se sent, no? Vale, per tant, tenim que amb contractes d'obres podem fer una revisió sempre que redonin les circumstàncies que estableix la llei de contractes. En les concessions, en l'article 270, podem establir un sistema de manteniment de l'equilibri econòmic del contracte, per tant, aquí també podríem aplicar aquests increments per poder mantenir l'equilibri, però amb els contractes de serveis i subministraments no hi ha cap previsió que ens permeti una revisió dels preus. Per tant, l'única solució o l'única solució que veiem més enllà de les possibilitats de modificacions normatives seria l'article 211 mitjançant la resolució del contracte. D'acord? Aquesta és la situació que tenim. Diguem-ne, vosaltres que òbviament us dediqueu a la contractació, doncs sabeu que una cosa és la teoria i que la realitat és molt dura. I per això intentarem i estem intentant des de la Direcció General buscar sistemes alternatius que ens permetin solucionar els problemes reals que tenim, d'acord? Però sempre tenint en compte que les circumstàncies són les que són. I després també un petit incís que menciona la resolució que us he comentat, que és que al final no hem d'oblidar que els contractistes executen el contracte al seu risc i ventura. Això significa que quan les coses van bé hi surten guanyant i quan van malament hi surten perdent. I això forma part de la contractació pública. No estem davant d'una subvenció, sinó que estem davant d'un contracte. I per tant, això forma part del paquet de la contractació. Després parlarem si podríem considerar que això és un dany o inclús una responsabilitat patrimonial si volem arribar una mica més enllà. Però d'entrada, en el marc de la contractació pública, aquest és el principi. D'acord? Després també tenir en compte una altra cosa en relació a si aquesta situació realment requereix una revisió de preus des del punt de vista conceptual o estem parlant d'un supòsit de compensació. El problema que té una revisió de preus és que s'enquisten el contracte, d'acord? És a dir, en el moment en què nosaltres revisem el preu d'aquell contracte, el preu, diguem-ne, s'incrementa, es modifica i tal com ho tenim regulat ara, si ho fem, diguem-ne, de forma mitjançant, assumint que era una modificació que no ho és o per qualsevol altra causa, aquest preu es queda enquistat, per tant, en el moment en què el canvi, perquè això és una punta extraordinària que esperem que en algun moment baixi. Per tant, si la vigència del contracte és molt llarga, aquesta pujada, aquesta punxa, després ens queda el preu aquí dalt. I per tant, nosaltres tenim aquell contracte enquistat amb la revisió de preus que hem fet per una situació que era extraordinària. Per tant, també plantejar-nos que a situacions extraordinàries, mesures extraordinàries, però vinculades a la realitat. Aquesta és una altra reflexió que penso que val la pena fer. A banda d'això, també, el tema de la revisió es volia comentar. Aquesta enquistamenta, per entendre'ns, dins de la pròpia, del propi contracte. D'acord? A partir d'aquí, tenir en compte que pel que fa a les obres és per l'únic supòsit en què l'Estat ha fet una modificació normativa. Recordem que la competència en matèria de revisió de preus és competència exclusiva de l'Estat, per tant, des del Parlament de Catalunya no es pot tocar aquest article, per tant, no podem incorporar revisió de preus, i el Real Decret Llei 3/2022 el que fa és circumscriure aquesta possibilitat de revisió de preus als contractes d'obres. Tingueu en compte que quan parlem de contractes d'obres estem parlant de contractes d'obres. Per tant, els contractes de serveis vinculats a obres, com per exemple el manteniment de carreteres, que al final té les mateixes característiques que un contracte d'obres, no queda inclòs. Excepció si vius a, ara no ho sé, si és a Balears o a Galícia, o no sé quina comunitat autònoma, em sembla que és Galícia. Ho ha ampliat l'aplicació del Real Decret Llei 3/2022 als contractes de manteniment de carreteres. Però en el nostre cas, en el cas de Catalunya, això no és així, per tant, doncs no hem de donar-li més voltes, només contractes d'obres. A veure, això cada vegada s'ha d'engegar.
Abans d'entrar en el Reial Decret, què fem amb els subministraments i amb els serveis, doncs, vale? Perquè hem vist que no podem fer una revisió de preus, hem vist que no podem fer una modificació i l'única alternativa d'entrada que ens podem plantejar és la de la resolució del contracte, d'acord? Aquí ens trobem diversos problemes. Primer, possibilitats de resolució del contracte. Les dues possibilitats que ens podem plantejar són, d'una banda, la resolució per impossibilitat d'executar la prestació, és a dir, el contractista no es veu possibilitat a seguir executant el contracte per una causa que no és culpable, és a dir, que no, no hi ha una relació de causalitat entre l'activitat del contractista i el fet de que no es pugui executar el contracte. Vale? Aquesta possibilitat de resolució està al 211 de la llei, el 211G, i es preveu quan no es pugui modificar el contracte o quan les modificacions comportin més d'un 20% de l'alteració del preu. En aquest cas, el contractista té dret a la indemnització, a una indemnització del 3% de l'import de la prestació que no s'hagi realitzat. Aquesta causa invalida la possibilitat de mutu acord. Per tant, si davant d'una situació considereu o es pot considerar que realment estem davant d'una impossibilitat, és a dir, si justifiquem la resolució per impossibilitat d'executar la prestació o en algun moment considerem que no es pot executar la prestació, no podríem anar a la resolució de mutu acord, perquè les resolucions per mutu acord només es poden aplicar quan no existeix una altra causa. A veure, estem fent una mica d'enginyeria, perquè és que no dona per més, eh? Aleshores, tenir en compte això, és a dir, que si s'opta per una resolució per impossibilitat d'executar la prestació, tenir en compte que, per una banda, hi ha una possibilitat d'indemnització del 3%, això és un avantatge en el sentit de que, diguem-ne, el dany que fem en el contractista doncs, no és tan, o que rep el contractista no és tan elevat, perquè té una possibilitat compensatòria. I tenir en compte també que el contractista està obligat a continuar prestant uns serveis mínims fins a la nova adjudicació, fins que es torni a adjudicar el contracte. L'altra opció, des del meu punt de vista, més flexible, que ens dona més opcions davant de la situació de que el contractista realment doncs es nega a continuar realitzant la prestació, que això ens hi hem trobat nosaltres, o es nega o... A veure, moltes vegades amenacen després, quan els dius, vale, resolem, aleshores diuen, bueno, poder no. Això també ho hem de tenir en compte, eh? Que una cosa és queixar-se i l'altra cosa és quan els expliques les opcions, què és el que, com responen. Però en qualsevol cas, la resolució de mutu acord. La resolució de mutu acord, vale, només es pot donar quan no hi hagi cap altra causa de resolució i concorre interès públic. Jo crec que aquí podem considerar que no hi ha cap altra causa de resolució perquè el tema de la impossibilitat, doncs, bueno, el podem justificar o no. Ja sé que vaig una mica així, però és que... Vale. I l'avantatge que té és que els efectes d'aquesta resolució són els que pactin les parts. Per tant, davant d'una situació en què realment no puguem continuar amb el contracte o veiem que no puguem continuar amb el contracte, veiem que hi ha un dany important pel contractista, sempre podem optar per una resolució per mutu acord, si és que el contractista hi està d'acord, en la qual podríem pactar una indemnització d'alguna classe i fins i tot podríem pactar una permanència en l'execució del contracte durant un temps fins a la nova adjudicació. No és que sigui la panacea ni la millor solució del món, és una solució i de les, diguem-ne, més ajustades a la normativa actual que tenim, més enllà de la possibilitat d'una regulació específica. D'acord? Jo aquí sí que apuntar, i ja veureu que no ho he posat per escrit perquè és bàsicament, perdoneu, que no volia arribar aquí, però bueno, és igual... Apuntar una possibilitat. Tenint en compte que no podem modificar el contracte, d'acord? Amb un contracte de subministraments o de serveis. Tenint en compte que tampoc podem aplicar, per si algú se li acut, amb la situació, el reequilibri de les concessions, perquè està precisament regulat com a reequilibri de les concessions. Quan no és una concessió, no hi ha aquest reequilibri. Per tant, això també tenir-ho en compte, que no podem aplicar per analogia aquesta, la situació, el reequilibri, perquè no són concessions, ni els subministraments ni els serveis.
Doncs, davant d'aquesta possibilitat, a banda de la possibilitat de resolució, sempre tenim una possibilitat, o crec que ens podríem plantejar, no dic sempre, ens podríem plantejar o podríem explorar la possibilitat de la responsabilitat patrimonial extracontractual. I em direu extracontractual per què si estem dins d'un contracte? Doncs perquè realment la causa és una causa externa al contracte. I quin avantatge té? Té un avantatge, jo crec, des del meu punt de vista important, que és el que dèiem abans, és a dir, que el que fem és compensar, és a dir, hi ha una situació externa que fa que, diguem-ne, hi hagi un veritable desequilibri i, per tant, que el contractista, diguem-ne, assumeixi un dany antijurídic del qual no és culpable, del qual tampoc és culpable l'administració o pot ser culpable indirectament mitjançant, diguem-ne, el poder la capacitat de no haver legislat en relació a això, i això ens podria, i tot això ho dic tot amb condicional, és a dir, només per pensar-hi una mica, ens podria fer plantejar que podríem, davant d'una reclamació patrimonial, valorar si realment existeix aquest dany. Quin avantatge té? Doncs que els danys amb responsabilitat patrimonial s'han d'acreditar i han de ser, diguem-ne, definits i han de ser d'una quantitat determinada. Això, des del punt de vista de l'execució del contracte, des del punt de vista del pressupost, des del punt de vista de la contractació, doncs és important en el sentit de que no estem, ni per una banda, no estem, diguem-ne, modificant o creant una doctrina contractual que no, per una situació excepcional, creant una doctrina contractual, que això és un problema, i després perquè realment, probablement, aquesta indemnització s'ajustarà bastant a la realitat del dany ocasionat. Tot això ho dic com a, diguem-ne, davant d'un públic expert, per dir-ho d'alguna manera, com una manera de reflexionar sobre aquest tema. És a dir, no estic dient ni que la Direcció General de Contractació plantegi això com a solució, ni que jo mateixa, perquè a més tampoc soc experta en responsabilitat patrimonial i s'hauria d'analitzar molt a fons si això és possible o no, però sí que tenir-ho en compte més que res des del punt de vista conceptual, és a dir, que realment aquí el que hi ha és un dany, un dany que no podem considerar força major perquè la llei no ens admet això com a força major, però sí que realment ho podríem considerar un dany, és a dir, un dany cap al contractista, que no té per què assumir aquest increment tan exagerat. Dit això, anem pel tema que els ocupa. Jo t'agrairia si em pots acostar una mica d'aigua i el got també. Gràcies. Anem per el que ha fet l'Estat davant d'aquesta situació, que és només regular que és regular-ho pel que fa als contractes d'obra. D'acord? I ho ha regulat mitjançant el Reial Decret Llei 3/2022, 1 de març, que té un títol molt llarg, però que bàsicament el que fa és establir aquest sistema excepcional de revisió. Aquest decret llei, Reial Decret Llei, ha estat modificat pel Reial Decret Llei 6/2022 i des del Govern de la Generalitat s'ha fet un acord de govern que el que fa és adherir-se a les mesures excepcionals en matèria de revisió de preus. Tingueu en compte que el Decret Llei de l'Estat, el que diu, intento veure si puc entrar a la versió consolidada, però no sé si puc. Bé, si no ho tinc aquí, me la sé més o menys. El Reial Decret Llei, què diu pel que fa a l'àmbit d'aplicació? Diu que s'aplica a l'Estat, i aleshores diu una cosa molt estranya, perquè per una banda diu que té caràcter bàsic, però després diu que en l'àmbit territorial de les comunitats autònomes, per tant, no les comunitats autònomes, sinó en l'àmbit territorial de les comunitats autònomes es podran adherir a l'aplicació d'aquest Reial Decret Llei. Diguem-ne una fórmula competencial, si més no, imaginativa. A partir d'aquí, el que ha fet l'acord de govern, després d'anar-li moltes voltes, perquè primer tampoc sabíem si havíem de fer, diguem-ne, una norma amb rang legal, un decret llei, com ho fèiem, però vam decidir que la manera, al final, més ràpida era fer un acord de govern en el qual ens endaríem a l'aplicació del Reial Decret Llei. S'establien una sèrie de condicions, bàsicament, de tramitació, que és que ha de passar per serveis jurídics i intervenció, cosa que no explicava
el Reial Decret Llei de l'Estat i després que els ens locals, mitjançant acord dels seus òrgans de govern, es podran adherir. Ens va semblar que establir l'obligatorietat dels ens locals d'aplicar això pel sol fet que ens haguéssim adherit nosaltres per acord de govern era entrar dins del marc de l'autonomia municipal i que aquesta era una manera, diguem-ne, d'obrir la porta davant de l'explicació estranya de l'Estat sobre l'àmbit territorial i que no mencionava la possibilitat de que, que els ens locals es poguessin adherir, doncs era com, diguem-ne, obrir la porta de manera que els ajuntaments i els consells comarcals, diputacions, etc., puguin adherir-se al decret llei, si el Reial Decret Llei, si ho consideren i si no, no, però donar aquesta possibilitat perquè el Reial Decret Llei realment aquesta possibilitat als ens locals no la donava. Per tant, davant d'això, sapigueu que els ens locals poden, podeu doncs adherir-vos al Reial Decret Llei mitjançant a l'acord de l'òrgan de govern. Digue'm. Aquesta adhesió ha de ser mitjançant un acord de l'ens local general, o sigui, m'adhereixo a l'acord de la Generalitat, o bé pot ser per cada cas puntual que surti el tema de la revisió de preus. Home, com vulgui. A veure, no sé, clar, és que no m'acabo d'entendre de fer-ho per cada un, jo ho faria amb caràcter general, són ganes de complicar-se la vida. Però en qualsevol cas, sí, no ho sé, jo tampoc sé massa com funciona, però jo crec, bueno, digues. Sí, home, seria possible, però clar, entenc que tens que fer un expedient, no?, per fer la revisió de preus. Si no tens un acord previ d'habilitador que t'adhereixes, no incorries l'expedient. No? Vull dir, és millor fer-ho amb caràcter general previ. Jo crec que millor un acord inhabilitador i, a més, clar, tu no saps si tindràs contractes que es donen les circumstàncies per poder aplicar la revisió de preus o no. Potser allò és important fer un acord per l'òrgan de contractació, que allò també això, doncs, alcalde i ple, que facin l'acord corresponent i a partir d'aquí doncs, els contractes que hi hagi no s'aplica. Això és el que nosaltres hem plantejat i crec que és el correcte. L'altra manera, cada un ho pots plantejar, però clar, llavors vol dir que declares, no? Vull dir que ho apliques i llavors tens que igual l'expedient per veure si entra o no. Potser més val fer-ne un de previ perquè llavors també ho sap l'organització i també ho saben els contratistes que ho poden demanar. Clar, a més tampoc, és a dir, l'acord d'adhesió no et compromet a res més que a, diguem-ne, rebre la documentació i vull dir, bueno, rebre les peticions. A mi em sembla que és més lògic, a part que estem parlant d'una norma. Per tant, adherir-se per cada cas concret amb una norma em sembla una mica... Jo crec que l'opció més lògica és fer, diguem-ne, una adhesió amb caràcter general. I fins i tot, puguem, diguem-ne, dins de l'àmbit competencial que tinguis, poder establir doncs, sistemes doncs, de la mateixa manera que nosaltres hem posat en aquí doncs, assessoria jurídica, intervenció, doncs, posar doncs, que ha d'haver informe favorable al secretari o el que més convingui, sempre que formi part, diguem-ne, de l'àmbit competencial, d'acord? Bé, doncs a partir d'aquí... Si al final opteu per l'adhesió, anem a veure què és el que diu el Reial Decret Llei. ¿Vale? En quins contractes es pot aplicar? Es pot aplicar només als contractes d'obres, com hem dit, per tant, no en els contractes de serveis vinculats a obres, administratius i privats, i sempre que estiguin subjectes a la llei de contractes del sector públic. ¿Vale? Quan? Aquí ja comencem amb aquesta... És que és un decret llei que realment se supera fins i tot la llei de contractes, que mira que era difícil superar la llei de contractes en el sentit de complexitat i de moviment d'articles i tal. Doncs aquí guanyem, de carrer. Aleshores, després de llegir-t'ho diverses vegades, les conclusions són les següents. Pel que fa a quan pots reclamar, ¿vale? Quan poden els contractistes reclamar, en quin supòsit. ¿Vale? Els contractes que el 2 de març del 2022, 2 de març és el dia que va entrar en vigor el Reial Decret Llei, ¿vale? No la modificació, però acceptem entrada en vigor el 2 de març, d'acord? El 2 de març de 2022 estiguessin en fase de licitació, adjudicació, formalització o en execució, ¿vale? Tots aquells contractes que tinguessis l'anunci publicat el dia 2, de qual 2 de març del 22, en fase de licitació, adjudicació, formalització o execució, poden... estar subjectes, és a dir, poden accedir a la revisió de preus. Els contractes en què s'hagi publicat a la plataforma de serveis de contractació pública, l'adjudicació o la formalització, ¿vale?
des del 2 de març del 2022 fins al 2 de març del 2023. Vale? Els contractes en què s'hagi publicat la licitació entre el 2 de març del 2022 i el 2 de març del 2023, sempre que en el plec de clàusules administratives particulars s'estableixi alguna fórmula de revisió de preus de les que estableix la llei de contractes del sector públic. Vale? Per tant, si tu has publicat la licitació, vale? Entre el 2 de març, a partir del 2 de març del 2022, has d'haver posat un sistema de revisió de preus. Si no, no pots revisar, no estaria subjecte a revisió excepcional. D'acord? En canvi, si el que has publicat és l'adjudicació o la licitació, no fa falta que estigui que hagis previst aquesta modificació. Totes aquelles obres que el 2 de març de 2022 no estiguin en execució, és a dir, finalitzades i recepcionades, no tenen dret a la revisió de preus. Vale? I ara em direu, no ho entenc perquè està mal explicat i jo mateixa ho estic veient ara. Vale? És a dir, la primera és la general i les següents són les específiques. Vale? D'acord? Perquè ara és que ara ho acabo de veure. És a dir, els contractes del 2 de març de 2022 estiguessin en fase de licitació, adjudicació, formalització o en execució, no, és a dir, només els que estiguessin en execució, d'acord? Excepte les circumstàncies següents, és a dir, els que estiguin publicats, adjudicació o formalització, vale? Els que estiguin en execució i els que s'hagi publicat la licitació amb l'excepció de la fórmula de revisió de preus. Feu una cara de no entendre res, jo també vaig fer aquesta cara durant molta estona. Tornem-hi. No és culpa meva, eh? Vale? És a dir, això ho canviaré, perquè si no encara s'entén menys. Vale? Norma general, d'acord? Tu pots revisar, aplicar el Reial Decret Llei quan el 2 de març estiguin en alguna d'aquestes fases, licitació, adjudicació, formalització o en execució. El que passa és que si pots fer-ho, si quan estiguin en execució, vale? Si el 2 de març han estat en execució, encara que els haguessis adjudicat feia 2 anys, aquest contracte té dret a revisió de preus. D'acord? Si el contracte has publicat l'execució, l'adjudicació, la formalització, durant el període que va des del 2 de març de 2022 fins al 2 de març de 2023, és a dir, abans, quan va entrar en vigor el decret llei i durant un any, qualsevol contracte que tu adjudiquis o formalitzis, vale? Des del 2 de març fins al 2 de març del 23, en aquests contractes també pots aplicar la revisió de preus. Però, si la licitació l'has fet, vale? Després del 2 de març de 2022, cal que hagis establert alguna fórmula de revisió de preus. Per tant, la de l'adjudicació i la formalització és agafa un període bastant més curt, perquè esclar, tu no has publicat, o sigui, si tu has publicat la licitació abans del 2 de març del 2022, vale, pots publicar la formalització i l'adjudicació, però difícilment, mira que anem a poc amb els contractes, però difícilment adjudicaràs, bueno, anava a dir al cap d'un any, bueno, no tan difícilment, vale? Visto lo visto. Vale? En qualsevol cas, d'acord? És a dir, són terminis que s'autoexclouen, vale? Però en qualsevol cas, si no estan en execució, només, és a dir, finalitzades i recepcionades dins de, a partir del 2 de març del 2022, vale? No es pot fer amb les excepcions que hi ha abans. És qüestió de mirar-se amb calma. Quan et trobes davant de l'expedient és més senzill, vale? Perquè en comptes dates, d'acord? Vull dir, és més senzill de fer-ho o d'aplicar-ho que d'explicar-ho. Bueno, un cop haguem superat aquesta complicació, bueno, després vindrà la complicació de quan us ho expliqui l'Albert, que sort que ho explica molt bé, perquè és que si no ens tornem ximples, vale? Quins són els requisits per accedir a aquesta revisió de preus? Vale? Primer de tot, si no es compleixen els requisits, per començar el dels terminis i després els que venen ara, no hi ha dret a la revisió excepcional. D'acord? Ha d'haver un increment del 5%, de més del 5% del cost dels materials siderúrgics, bituminosos, d'alumini o coure, de més d'un 5% en relació amb el cost dels materials. És a dir, entre el cost dels materials que teníem el dia que es va adjudicar el contracte, vale, o que es va presentar l'oferta,
d'acord? Fins a... Ui, perdoneu. Vale? Tenint en compte, fins, en comparació amb el, els índexs regulats, és a dir, els índexs oficials d'aquests mateixos materials. Vale? Però com fem el càlcul? D'aquests, si a més el Ministeri d'Hisenda, ja que no en tenien prou, un bon dia es pot despertar i dir, a part d'aquests tres, materials, d'aquests quatre materials, en posem mitja dotzena més. Bueno, perdoni, que ja estava amb aquests, jo ja prou feina tinc. Vale? Aleshores, l'increment es calcula sobre la diferència entre les certificacions. Quines certificacions? Les del moment de l'adjudicació? No, les del, no. Les certificacions que haguem presentat, vale? Però el que ens diu és que han de ser, com a mínim, d'un any. Això no vol dir que no puguem revisar contractes inferiors a un any. Vale? Que aquesta també és una de les preguntes que s'han plantejat i a la qual hi hem estat donant voltes. Per què fem tot això? És a dir, per què fa? No fem, no, per favor, no em vull atribuir aquí la culpa. Vale? Per què fa l'Estat això? Quin és el motiu de limitar-ho al càlcul a les certificacions com a mínim d'un any i un màxim de dos? Perquè els contractistes no puguin triar entre les certificacions que hi hagi més diferència, és a dir, presentar-te una certificació que fos en el moment en què hi havia més diferència, vale, entre el que vam cobrar, vale, i el màxim el punt més alt de la de l'índex oficial. Llavors, per tant, el que t'exigeix és que agafis, diguem-ne, tota una sèrie de certificacions i aquestes les comparis amb la diferència. Tot això només és per poder entrar. No té res a veure, per entendre'ns, amb el que tu cobraràs com a contractista després, que aquesta és la modificació de la fórmula de revisió de preus, sinó que per poder accedir, vale, a part del tema del termini, has de tenir aquest increment de més del 5% en relació a aquests materials, vale, i ho has d'acreditar aportant com a mínim les certificacions d'un any. Evidentment, si jo tinc un contracte inferior a un any, hauré de portar totes les certificacions. Vale? Això què més, ens fa pensar? Que evidentment tu no pots presentar com a contractista la petició fins que com a mínim no tinguis certificat un any. Vale? De fet, com que això es paga al final, el lògic és que això es presenti al final del contracte. Vale? Però en qualsevol cas, dins d'aquest mínim d'un any i màxim de dos. L'import total de la revisió no pot superar el 20% de l'import de l'adjudicació del contracte. Aquí anem per nota, vale? Perquè això, aquest article està posat a l'apartat del Reial Decret Llei relatiu a els requisits per entrar. Però, en canvi, aquest 20% es refereix a la quantitat a cobrar. Això ho vam preguntar a l'Estat, perquè en algun moment ens vam plantejar que aquest 20% podia entendre's com una limitació màxima a entrar. És a dir, que tu havies de tenir un increment de més del 5%, però de menys del 20%, entès que si tu tens un increment de més del 20%, te n'has d'anar a resolució de contracte perquè ja estàs per sobre de qualsevol cosa. Però a la pregunta que vam fer a l'Estat, perquè ja que ho havien explicat ells, doncs els hi vam preguntar, bueno, a part de que els hi vam fer 5 preguntes, només ens en van contestar dues i les altres van dir que estaven pensant o estudiant, bueno, pues, vale. Doncs en aquesta pregunta van dir no, està parlant del 20% de l'import d'adjudicació pel que fa a la pròpia import de la revisió. Vale? Per tant, tot i que estigui aquí, tot i que estigui en l'apartat de com entrar, separem-lo. Per poder accedir a la revisió has d'estar dins dels terminis que hem dit, d'acord? Has d'haver-hi un increment de més del 5% d'aquests materials i aquest increment de més del 5% s'ha d'acreditar mitjançant la diferència entre les certificacions com a mínim d'un any, màxim de dos, amb els preus oficials, d'acord? Bueno, d'acord, no? Ja m'imagino que és difícil estar d'acord amb això, eh? Procediment. Aquest és el procediment que nosaltres hem plantejat per l'Administració de la Generalitat,
que amb les particularitats que vosaltres pugueu tenir doncs, en quant a organització interna seria una mica el que faríem. Vale? El procediment seria a petició del contractista, evidentment haurà de presentar durant la vigència del contracte i abans de l'aprovació per part de l'òrgan de contractació de la certificació final d'obra. Jo crec que això, per lògica, s'ha de presentar quan més tard millor, però en principi també ho poden presentar doncs, al principi. Al final es paga al final, vull dir que... L'òrgan de contractació ha de comprovar que concorren els requisits mitjançant l'anàlisi del que diu l'Institut Nacional d'Estadística pel que fa als preus dels materials, vale? Comprovar que es concorren aquests requisits i amb una possibilitat d'esmena durant 7 dies, escolti'm, no m'ha presentat bé, etcètera, etcètera, vale? O presentin més certificacions perquè no n'hi ha menys que les d'un any, o el que sigui. L'òrgan de contractació ha d'elaborar una proposta provisional de resolució, cosa que ens ho fa també més ràpid i més fàcil, quan tampoc no sé fins a quin punt faria falta, que ha d'incloure en el seu cas la fórmula de revisió i tenint en compte que no implica el reajustament de garanties. Vale? És a dir, fem aquesta proposta provisional de resolució i incloem doncs, la fórmula de revisió. Ara acabo, Albert. Informe jurídic, informe d'intervenció, termini d'al·legacions al contractista per 10 dies hàbils, vale? Ja, pim-pam, és fàcil i és ràpid. Bueno, això parla per tu. Bueno, termini d'al·legacions al contractista per 10 dies hàbils i una resolució definitiva que s'ha de fer en un mes i que, evidentment, comporta silenci negatiu, té caràcter executiu o... des de 3 mesos des de la data de presentació. D'acord? Aquest seria el procediment, a veure, és un procediment de resolució més o menys habitual i no té cap altre misteri. Digues. Una pregunta. Quan has dit lo del plaç entre un any i dos a nivell de certificacions, el que deies abans, imaginem que primer puja a preu i després baixa. Ells al final poden triar quin any de certificacions et donen. O quan t'arriba tu per fer l'anàlisi i l'informe pots ampliar aquest plaç per agafar. És a dir, poses que ara tens una pujada, en un any pots tindre una baixada, si jo faig la mitja no tinc realment aquest 5%. Puc no tindre aquest 5%. Si ell agafa només el període on tingui pujades, no sé si m'estic explicant. Bueno, sí, sí, això potser t'ho respondria millor l'Albert. Sí, ara després ho veiem. Sí. Després ho veiem, això. I t'ho explico com va. Vale. Però crec que pringues, eh? Sí, sí. Ara explicarem per què, llavors. Bueno, com es fa el càlcul? L'Albert ho explicarà millor, però sí, tingueu en compte que el càlcul de la revisió es fa modificant determinats valors de les fórmules. Vale? És a dir, no estem parlant, com jo comentava al principi, no estem parlant d'una compensació, no estem parlant de dir, escolti, miri, jo he tingut un dany d'aquesta quantia, que des del meu punt de vista seria més senzill, jo he tingut un dany per valor de X, vale? Aleshores, doncs, escolti, me'l pagui sencer o me'n pagui una part o el que decidim. És a dir, però he tingut aquesta quantitat de dany, en relació a aquest contracte, sinó que el que fa l'Estat és modificar el sistema de revisió de preus i estableix una fórmula de revisió que, diguem-ne, el que fa és canviar-li els valors. Vale? Llavors, si el plec de clàusules ja té una fórmula de revisió, s'adapta aquesta fórmula de revisió a, diguem-ne, el que diu el Reial Decret Llei, és a dir, modifiquem aquests valors en relació a la fórmula de revisió que tenim en el propi plec. Si el plec no estableix una fórmula de revisió, vale, també podem modificar-ho, també podem, o sigui, podem incloure aquesta revisió de preus, és a dir, una de les coses que fa el Reial Decret Llei és permetre incorporar una fórmula de revisió de preus amb un contracte d'obres que no la tenia, d'acord? Per tant, incorporem la revisió de preus d'acord amb en referència a les fórmules que estableix el Reial Decret 1359, que és el que estableix les fórmules de revisió de preus. Vale? I s'adapten als valors sobre aquests determinats materials que diu el Reial Decret Llei. Vale? La data de referència dels índexs, vale, és la de la formalització del contracte, excepte que sigui anterior a l'1 de gener del 2021, i llavors opera el 31 de desembre del 2020. Tot això l'Albert ho explicarà molt millor que jo.
El pagament ha de quedar condicionat a l'acreditació d'haver desistit de qualsevol tipus de reclamació en via administrativa o qualsevol acció judicial a causa de l'increment dels costos. Aquí, vale, recordeu el que havíem comentat, és a dir, això seria, diguem-ne, en el fons, un argument indirecte a la possibilitat de que es puguin demanar altres tipus d'indemnitzacions més enllà de l'estrictament contractual. Vale? L'import s'aplica a la certificació final de l'obra com a partida addicional. Vale? Per tant, diguem-ne, no ho anem aplicant durant tot el contracte, sinó que s'aplica tot al final. Vale? El contractista, evidentment, ha de repercutir la part que correspongui al subcontractista, només faltaria, vale? I cal aplicar un nou programa de treball adaptat a les circumstàncies de l'obra. Jo això tampoc acabo d'entendre per què cal adaptar el nou contracte de treball, perquè al final estem parlant d'un increment de preus, però en qualsevol cas cal adaptar el programa de treball. Fins aquí l'exposició, abans de passar-ho a l'Albert, a dir-vos que, tornant no tant al contracte d'obra, sinó als contractes de subministraments de serveis, que, evidentment, tots els que us dediqueu o ens dediquem a això, sabem que resoldre el contracte, licitar-ne un de nou, no és una solució moltes vegades factible. Has de fer equilibris del tipus contracte pont, que és un concepte jurídic, anava dient determinat, no inexistent, vale? Però que tots sabem què vol dir, fer contractes pont, intentar allargar, fer el que es pugui, les emergències et diran que no, a no ser que puguis acreditar que realment hi ha una emergència, i després al final el preu se t'haurà incrementat. I això què significa? Vale? Perquè els preus pugen igual. Aleshores, si tu fas un nou contracte, l'has de fer d'acord amb els preus actuals. Per tant, el preu puja. I això ens ha de fer plantejar una reflexió, que és que per fer tot això, tant si és amb obres com si és qualsevol sistema, el que sigui, a poder s'hauran de replantejar les programacions dels contractes i s'haurà de replantejar el pressupost, perquè és evident que si pugen els preus i nosaltres teníem una previsió de X, aquesta previsió s'incrementa, facis el que facis, a no ser que no facis res. Però vull dir, qualsevol opció t'implica un replantejament pressupostari sense cap mena de dubte. I aquesta, des del meu punt de vista, al final és la part poder que ens hauríem de plantejar primer, és a dir, fem quatre números, vale? A veure com solucionem aquest problema i a partir d'aquí anem a la part pràctica, tècnica o jurídica de com el solucionem, però que realment el problema real és que s'han de pagar una sèrie de coses o la voluntat és pagar una sèrie de coses amb les circumstàncies que hi ha. Abans d'acabar també, i ara sí que ja acabo, dir-vos que estem preparant una guia, diguem-ne, guia PAC amb preguntes freqüents, que bàsicament és el que hem explicat avui, que espero poder-la tenir penjada al web de la Direcció General o al portal de contractació pública, que és aquest d'aquí que veieu. Esperem poder-lo tenir publicat, si pogués ser, dilluns, com a molt tard, i si no divendres, perquè com a mínim, on també tot el que explicarà la Vera estarà, i per tant, al mínim pugueu començar, diguem-ne, a treballar amb uns, anava a dir, unes mínimes garanties o seguretat jurídica. Doncs res, moltíssimes gràcies. Passo la paraula a l'Albert. En relació a això que comentàvem ara de la resolució dels contractes de subministrament i serveis, ens veiem gairebé abocats, almenys en la meva situació, en el meu ajuntament, el que ens hem començat a plantejar és que, clar, se'ls fa difícil als contractistes objectivar-te els increments dels preus que han tingut en aquests contractes de serveis i subministres. I llavors, clar, l'opció és resolució del contracte, però llavors has de fonamentar què fas amb la garantia, no? És a dir, què fem amb aquestes garanties que tenien dipositades per un incompliment contractual, que en definitiva, clar, no el pots argumentar o no te'l poden justificar. Tenen increment de preus perquè els han pujat, per exemple, pel tema dels convenis del treball o perquè han tingut un increment de costos en l'electricitat, te diuen, però no t'ho justifiquen, no? També te comenten que han tingut increment de costos pel transport, per la benzina, però que vagin directament relacionats o que ells t'ho puguin justificar o constatar que tu puguis tenir un document, se'ls fa difícil. I llavors, clar, te veus abocat, o almenys gairebé, a fer aquesta resolució del contracte
i te sembla injust haver-los de confiscar la garantia. Es podria dir, ja, jo ho he hagut de fer amb un perquè hi havia una altra sèrie d'incompliments i en aquest cas ho he fet, però sí que amb un altre se'm planteja la possibilitat de dir per què no podria justificar no incautar la garantia atès doncs, aquestes circumstàncies excepcionals dels increments en caràcter general que hi ha hagut doncs, en l'electricitat, en la benzina. Seria o veuríeu possible dir no incautació de garantia en cas que sigui una resolució de contracte per incompliment del contractista? A veure, ara se sent, sí. A veure, jo crec que poder l'enfoc hauria de ser un altre. Vale? Primer, a veure, si algú, diguem-ne, qualsevol contractista, o és igual, o qualsevol ciutadà, et reclama que no pot continuar executant el contracte, en aquest cas, o que et reclama una quantitat o una indemnització o uns costos o el que sigui, t'hauria com a mínim d'acreditar mínimament quina ha sigut la despesa. Si no te l'acredites, incompliment de contracte i evidentment que li confisques la garantia. Jo seria bastant implacable en aquest cas, sincerament. Dit això, és a dir, escolta'm, com a mínim, vull dir, fàcil, expliqui-m'ho, garanteixi-m'ho d'alguna manera, no? A veure, tampoc és tan difícil acreditar que ha pujat el preu de la benzina, no cal, diguem-ne, fer una tasca d'investigació molt d'allò, senzillament dir, miri, què valia la benzina quan va adjudicar un contracte i què val ara, i què significa. Tu representa que has fet un escandall de costos a l'hora de presentar l'oferta. Per tant, jo crec que no t'ho acreditin, poder ja és que ens hi posem una mica còmodes. Vale? Dit això, a partir d'aquí, aleshores, opcions que tens davant de la resolució, és a dir, sempre tens la possibilitat de la resolució del mutu acord si fas veure que no te n'has adonat que hi ha un incompliment de contracte, per dir-ho finament, vale? O el que comentàvem abans de la impossibilitat real d'executar el contracte, que diguem-ne els dones d'aquest 3% i per tant aquí no has d'incautar la garantia, és a dir, possibilitats de resolució contractual sense haver d'incautar la garantia n'hi ha. Jo, bàsicament, és a dir, si tu acabes optant per un incompliment, doncs et menges el que porta l'incompliment. Si tens una altra opció, doncs opta per l'altra opció. Ara, jo crec que el mínim, des del meu punt de vista, el mínim que li hem d'exigir al contractista, el mínim és que m'acrediti que ha tingut aquest dany o aquesta despesa, digue'm. Fàcil dir-li, mira, si és un simple paper no? Quan tu vares fer el pressupost, no? De tota la degregació de costos directes i indirectes, mínimament has de dir... En la presentació del pressupost que nosaltres vam fer, doncs ja teníem una separació dels costos directes i indirectes, tu mínimament hauries de... Se'ls fa molt gros en els petits empresaris i opten per dir, no, mira, escolta'm, resol, saps? Ja, llavors, jo t'explico la realitat, eh? I llavors dius, bueno, ja, però és que si jo resolgui, i encara que em quedi la garantia, que a vegades són petites quantitats, també perquè són contractes petits els que maneguem moltes vegades en ajuntaments petits o mitjans, se'm sorgeix l'altre dubte, i ara què haig de fer? Haig de fer-li obertura d'expedient de previsió? Jo crec que sí. A veure, buscarem, per dir d'alguna manera, si tu ensopegues pel carrer, vale, i et trenques el peu, fas una demanda de responsabilitat patrimonial, ets una persona que potser ets un jubilat, no sé com es, i aportes uns mínims per acreditar que t'has trencat el peu i la factura del metge, per entendre'ns, no? Per tant, a mi em sembla que, per molt petit empresari que sigui, si no és capaç d'acreditar-te el dany, poder que es dediqui a una altra cosa. No sé, perdoneu la meva duresa, però és que em sembla... molt, vull dir, no ho sé, jo crec... Ara, és que no tens per què optar per la... Vull dir, al final la decisió sobre el tipus de resolució és de l'òrgan de contractació, o sigui que tens aquest avantatge. Vale? Doncs, Albert, vinga, adéu. Doncs comencem. Qui hagi fet una revisió de preus d'un contracte d'obres, que em perdoni, perquè jo explicaré una mica la mecànica per fer-ho, val? O sigui, que si ja ho coneixeu, doncs, bueno, no cal que pareu gaire atenció. A veure, el primer problema que tenim, quan l'Anna deia abans allò dels dos anys a l'un any, contestarem això una mica. Mira, a partir de dos anys, més de dos anys d'un contracte d'obres, ja hauràs previst una revisió de preus. Val? Per tant, això tirarà per una altra banda. Aquest decret el que pretén és revisar tot allò que no es revisa de manera normal. Val?
Llavors, tu em deies, mira, si em han de presentar un any i al cap de l'altre any baixen els preus, què passaria? Doncs no passaria res, perquè mira, tu li pagaries aquell any que sí li han pujat. Veurem que amb la fórmula, a partir de llavors, els mesos que hauria baixat, no se li compensaria, li restaria. Val? Això està previst per la revisió, pel càlcul del preu. Ara bé, els preus baixaran? No. Es mantindran? Seria molt bo que es mantinguessin. Baixar gairebé no baixaran. Eh? Però, clar, tu pensa una cosa, que ell també hagi tingut pèrdues durant un any i no la tingui l'any següent, no vol dir que no l'hagis de pagar aquell any, perquè aquell any sí que ha pagat el material molt més car. Per tant, li hauràs de pagar. Penseu una cosa, que aquí, això que ens diu, que tots som una mica més pobres, eh? Vull dir, perquè a tothom ens costen més les coses, amb ells també. Mireu, el primer que tenim és que aquest decret aprova unes fórmules per revisió de contractes d'obres. I fixem-nos una cosa, eh? A mi és que hi ha coincidències que són molt curioses a la vida. Per què ens ve tot això? Ens ve per la guerra, no? Bueno, també revisa l'armament, per si fa falta. Bueno, aquests no perdran mai, els militars no perdrem mai el preu. Aquest decret és senzill, conté 107 fórmules. Bueno, agrupades en 9 categories. Quin és el problema? Si un contracte jo he previst la revisió de preus, ja hauré posat aquesta fórmula. Si no l'he previst, quina fórmula posaré? El contractista haurà de triar la fórmula que s'adequi a aquell contracte, no la que em ve i la beneficiï més. Per què? Mireu aquest exemple. Això són 8 fórmules d'edificació d'obres. No, no us espanteu. A veure, això es posa en un Excel i t'ho fa sol. Hi ha algú de Girona aquí? Hi ha algú de Girona aquí? Algú de Girona? Mireu, la Diputació de Girona, qui no ho conegui, que entri quan surti d'aquí, que posi IPLEX, IPLEX, no? Poseu IPLEX i us sortiran moltes eines. Ells treballen en posar una eina a disposició de tothom que faci aquests càlculs. Val? Com que són molt eficients i ho fan molt bé, segurament ens facilitarà molt la vida a tothom. Per tant, jo ja entraré les certificacions, les dates i tal, i em farà el càlcul. Però si no ho fes, nosaltres també tenim uns Excels que ho fem. Això ho faig, es fa amb un Excel, es posa les fórmules i t'ho faria. Però mira, fixem una cosa. Mireu una cosa, ja la fórmula 821 té una obra que tingui... Sí? Algú preguntava alguna cosa? Ah, no sentia. No, vale, ja està. Doncs vinga. Que té molt component de material metàl·lic. Clar, què passa? Que si en la revisió de preus entren materials metàl·lics, ell ens pot dir que en aquella obra seva hi entra molt material metàl·lic. Una mica amb la picaresca de dir, a veure si així arribo al 5%. Haurem de tenir molta cura amb això i conèixer si la nostra obra realment s'hi aplica aquesta fórmula o no. I aquí serà decisió nostra, quan ell ens aporti dir si aquella és la fórmula correcta o no. Per tant, la primera cosa és triar la fórmula. Aquests són els materials que s'utilitzen per calcular una revisió de preus, tots aquests. Veiem que alguns no entren. Mira, quin no entra, per exemple? Una cosa que no entra en la fórmula és l'energia. Veu? El número E, allò que em deies tu de l'energia, no entra en el decret. Per què? Perquè ells diuen que ja ho han compensat per altres vies, per l'IVA, per no sé què, per tal i qual, que això ja no afecta. O sigui, mireu el decret, el que més ha pujat no afecta. Està bé, ben pensat, ja t'han fet bé, doncs vinga, endavant. Mira, això ho actualitzen cada any. Què ha passat l'any 2021 amb aquests índexs? Aquesta és la taula d'índex del 2021. Primer problema, això es publica bastant tard, bastant tard. Pot passar que una persona presenti una documentació i encara no hi hagin els índexs publicats, perquè del 2022 no n'hi ha ni un encara. Val? I aquí es planteja què haurem de fer. Tothom d'entrar a la sol·licitud abans que el contracte s'hagi fet la recepció d'obra. Imaginem que estic a punt de fer la recepció al març i el senyor no pot calcular perquè no té els índexs. És un primer problema que haurem de ser, què fem? Haurem de paralitzar
aquella sol·licitud i el dia que surtin donar-li el termini perquè m'aporti els càlculs, perquè m'esmeni la sol·licitud. I això és un primer problema que tindrem. Esperem i preguem que el Ministeri vagi més ràpid, no, treure això, perquè clar, si he tret un decret que es basa en això i no treu els índexs, doncs no podrem fer res. Val. Per què tria? En aquesta fórmula veieu que hi ha una A, B, F, hi ha unes lletres. Aquestes lletres refereix a aquest número, petit número, aquest índex que hi ha aquí. Què representa això? Això és una mica com un IPC. Et diu una mica quan ha pujat això un mes respecte a l'altre. Quan ha pujat? Com que cada mes van variant una mica, unes mil·lèsimes, ha pujat una mica. Molt bé. I això per què ens servirà? Tot això al final només obtenim un petit número. Un petit número que és un 1 seguit de molts zeros. Què ens diu? El preu que aquell senyor, jo li vaig contractar el contracte, per exemple, l'any 2019, a dia d'avui aquell preu s'ha pujat tant. Doncs aquesta diferència és la que jo li hauré de pagar. Val? Només serveix per fer uns petits càlculs. El mes d'origen, molt important, el mes d'origen per saber si tinc dret a revisió és el mes que signo el contracte. Veieu que el decret ens parla de que jo he vist que els preus s'han incrementat en el 2021. Val? Però el mes d'origen pel dret a revisió és el mes en què signo el contracte. Veurem un exemple que el signo l'any 2019, doncs aquell és el mes d'origen. Perquè jo li vaig dir que el preu de materials en aquell moment era aquell. Val? Pel càlcul només tenim en compte aquests quatre materials per saber si tinc dret. Per què aquests quatre? Perquè si veiem la gràfica són els que més s'han encarit. No agafa aquests quatre perquè sí, són els que han pujat molt. Els altres no han pujat tant. Per tant, aquí sí que beneficia el contractista, li tria aquells que més han pujat. Aquí al final de la fórmula hi ha aquest valor 0,42. Val? Aquest valor és com un valor de tancament per cada fórmula. Tots els numerets que hi ha al davant de les lletres, tots sumats, sumen 1. Val? Pel càlcul de la revisió, jo eliminaré tots els altres materials que no siguin aquests 4. Si faig això, he d'afegir el 0,42 una part numèrica fins que arribi a un 1. Val? I això serà diferent per cada fórmula. Per cada fórmula he de fer això. Al final em quedo amb els 4 materials, sumo els petits coeficients que hi ha i li sumo el que falta fins a 1. Ja està, ja tinc la fórmula per saber si tenen dret a revisió. Què és aquesta? Molt bé. Veieu, el 0,42 l'incremento fins a 0,78. Això està tot explicat aquí. Per tant, jo si voleu us deixo això i marxo. Podeu llegir i punt. Ja està fet, ja està fet. Ja està fet. Molt bé. I torno a repetir, molt important, des de que inicio l'obra. Ara em direu, bueno, i a veure, aquestes obres de menys d'un any, que aquí hi ha el gran dubte, nosaltres tirem pel dret i diem que sí, però és una de les preguntes que el Ministeri encara no ha contestat. Creiem que sí perquè una cosa, i al món local hi ha moltes obres que no duren més enllà d'un any. Per tant, és un problema molt gran que tindríem, sobretot per les pime, que no poguessin compensar aquests contractes petits. I ara, de fet, ahir revisàvem els càlculs d'un contracte d'un departament que és inferior a un any, val? I li sortia a compensar i compensarà. Per tant, nosaltres ja hem tirat pel dret. Tot el que hi ha aquí encara té un cert caràcter provisional, perquè podria variar. Val? La forma de càlcul queda així. I jo què faig? Mira, aquest senyor va iniciar l'obra al maig del 2021, val? I m'ha portat aquestes certificacions d'obra. Maig, tot això m'ha portat. Val? Aquest és un contracte de menys d'un any. Jo què faig aquí? Aplico la fórmula. Quan aplico aquesta fórmula, el meu L'A sub 0 seria 25.662. Val? I L'A sub T seria el primer número d'aquí. Molt bé. Vaig aplicant la fórmula. Clac, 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 clac. Aquí. I què faig aquí?
obtinc un valor que té. Vale? Perdona, us he dit la sub 0. No, la sub 0 és el 114,97. I a la sub T, en aquest cas, és el mateix número, perquè és el mateix mes, a l'altre, l'altre només, l'altre, l'altre, va canviant. Val? I llavors que obtinc un valor que té, veieu que és un número 1 seguit de molts números petits? Doncs això ho acabo multiplicant per la certificació de cada mes. Això ho multiplico per això. Pam! I em dona un valor actualitzat. I em diu, molt bé, allò que el senyor va dir que valia 25.666 euros, ara en realitat val el mateix, perquè és el mes d'origen. I la segona, de 62.193, val 62.800. Veieu? Ha pujat una mica. El que em va certificar, jo vaig rebre, ara val una mica més. Ho sumo tot. Val? I faig la diferència d'una a l'altra. Molt bé, em dona 40.000 euros. Aquests 40.000 euros superen el 5% sobre el millor 104.000? En aquest cas, no el supera. Molt bé. Doncs no tindria dret a revisió. Si en aquest càlcul hagués superat, tindria dret a revisió. Ara veiem un exemple on sí tindrà dret a revisió. Per tant, una obra iniciada al maig i durada inferior a un any. Així faríem el càlcul. Aquí torno a calcular. Utilitzo la mateixa fórmula i m'adono que aquesta obra la començo al maig del 2019. L'índex de referència serà el valor que tenia aquest coeficient al maig del 2019, que era 104,982. Molt bé. Era més alt, eh? Fixem-nos una cosa. Pot passar això, eh? Aquests materials varien, eh? El 104 era més alt al maig que al gener del 2021. Després ha pujat molt. Fixem-nos que el novembre del 2021 val 146, eh? I al maig del 2019 valia 104. O sigui, això va variant, allò que dèiem, de l'any. Pot ser que un any et variï, et baixi i et pugi, com que això puja i baixa, al final pot ser que no paguis. Torno a calcular. I què faria aquí? Torno a obtenir un valor que té. Molt bé. Torno a multiplicar això. Adonem-nos d'una cosa. Què passa si un mes no hi ha certificació? Res. Queda valor zero, per exemple, el juny. No va acreditar, potser es pot aturar l'obra, falta un permís o alguna cosa, s'atura. Aquest ja és més zero. Entra en el còmput igual. El senyor m'està acreditant un any sencer. Val? Per tant, no he d'esperar tenir 12 certificacions reals. No, no. Un termini. I el desembre tampoc. El gener ni tornarà a haver-n'hi. Doncs, aquest és el preu actual. I ara això què li passa? Tornem a restar, ve menjar, i ens dona 157.000 euros, molt bé, sobre un import de 5 milions. Això què li passa? 2 milions, perdona, l'import total del 2021. Doncs aquest import sobre això, un 5,40%. Té dret a revisió? Sí. Ara ha superat el 5%. De tot el que suposa que hi contracta en aquell període, ha superat el 5%. Per tant, ara sí li aplicaríem el dret a revisió. I com l'apliquem, el dret a revisió? Ara tornem a la fórmula primigènia. Ja no comptem els quatre materials, sinó que ho comptem tot. L'altre dia un senyor em preguntava, és que jo faig tancaments de... No, què? No me'n recordo què era. Vidres de no sé què. I com me'ls pagareu? Bueno, te'ls pagaré ara quan et faci el càlcul del que has de cobrar. Ara aquí què he de fer? Només he de fer una cosa, he de treure l'energia. Que sabem que l'energia no compta. Per tant, sempre hauré d'eliminar l'energia. En aquest cas pesa molt poquet, val? Pesa un 0,01, doncs aquest valor l'afegeixo al 0,42 i em quedarà 0,43. L'energia sempre l'he de treure. Això no contempla tampoc mà d'obra. Val? Trec l'energia i em queda la fórmula amb 0,43. I aquesta és la fórmula que aplicaria per saber, molt bé, té dret, quan cobra. Ara el mes d'origen pot ser diferent al mes que vaig iniciar el contracte. Per què? Perquè el decret em diu que començaré a pagar certificació d'obra del gener del 2021.
Vol dir que, com a molt antic, el meu mes d'origen d'índex és el desembre del 2020. Com a molt antic. Va? I té el límit del 20%, que això, a veure si algú ho aclara algun dia, perquè l'Anna ha sigut molt optimista, però hi van respondre aquesta pregunta, però jo la vaig entendre menys que abans de preguntar-la, eh? Però no entenia què deien. Diu, sí, és evidente. Hòstia, és evidente què? Però si t'estoy preguntando què està en l'article 6, ¿por qué no me l'has puesto en el 7? I, bueno, i, vull dir que la resposta era... Vull dir que, hòstia, bueno, però entenem que ha de ser així, eh? Val. Perfecte. Ara vaig aplicar un càlcul. Mireu, l'obra la inicio el 2019, però el meu mes d'origen és desembre del 2020, l'índex desembre 2020. Miro tot l'any, un any complet, m'han presentat tot un any complet, i faig tots aquests càlculs. Perfecte. Una vegada tinc això, val? Aquesta és la taula anterior, tornaré a obtenir un valor que té. Fixeu-vos que sempre són números superpetits, eh? Però com que multipliquen xifres grans, poden conduir a un import més elevat. Què li passa? Multiplico sobre això. Tinc la certificació actualitzada, el que hauria d'haver cobrat aquell senyor. Faré la resta. 118.000 euros. Aquest 20% de lo que suposa els 2.900.000, tot el contracte serien 1.193.000 euros. La compensació és aquesta. Supera aquest 20%? No, no el supera. Per tant, com que és inferior, tindria dret a revisió. Aquesta persona se li acabaria pagant 118.000 euros més. Val? I què passaria si això segueix? Si això segueix i baixessin els preus? Bueno, tu ja tens la revisió establerta. Tu ara li pagaries aquests 118.000, però imaginem que l'any 2022 baixen els preus. Ell certifica un preu i haguessin baixat. Doncs potser li pagaria menys del que ha certificat. Veus? Perquè la fórmula t'igualaria i et trauria. Això no passarà, eh? Però podria passar. Altra cosa que podria passar, per què marca 2023? Bueno, perquè optimistament creu que la guerra haurà acabat i que tot s'haurà normalitzat. Però què podria passar? Que el període del 2023 s'allargués. Almenys un any més podries passar, o no. Però vull dir que modificacions en aquest decret n'hi poden haver. Fixem-nos una cosa, aquells terminis que parlàvem abans, com a regla bàsica és, jo, tot el que no he començat a l'entrada del decret, caigui en la fase que caigui, tindrà dret a compensació. I tot el que comenci a licitar a partir de l'entrada del decret durant un any, tindrà dret a compensació sempre que hagi inclòs la fórmula. Per tant, l'esquema és aquest. El decret m'ajuda a fer tot el que jo he fet abans de l'entrada, caigui en la fase que caigui. I tot el que faig a partir d'ara, compte, perquè he d'incloure una fórmula d'aquestes per si cau la revisió. Per tant, com veieu, és senzill. No és massa complexa, no. A l'Excel funciona, ho poses allà, poses les certificacions i t'ho dona. Val? I et diu si s'ha fet o no s'ha fet. Eh? Vull dir, però hi ha alguns petits serveis encara, com aquest de quan tindrem les certificacions, els de menys d'un any. Tot això encara està una mica per perfilar. Digue'm, sí. No entenc l'última frase. Quan has posat no supera el 20% té dret a revisió, jo ho havia entès que no li podria pagar més del 20%. No que si supera el 20% ja no té dreta. És el mateix, perquè tu, com que no li pots pagar més d'un 20%, si et superés el 20% ja no li pagaries. Però fins al 20% sí. Fins al 20% sí. Vale, bueno, és que tal com està escrit, sí, sí. Sembla que si és més, res. Bueno, és que si és més, a veure, això tampoc t'ho deixa clar, eh? Perquè no et diu que tu hagis de pagar fins al 20%, sinó que si supera el 20%, el que sembla és que tu tindràs la facultat de dir, bueno, això
ho resolc, val? O li pago. Però això és un tema, veritat, Anna, que no tenim encara del tot definit. És a dir, aquest topall del 20%... No s'entén. Què et fa, no? Vull dir, què et diu? Pagues fins al 20 o si accedeix al 20 li dius que no li pots pagar? Sí, a veure... Clar. La nostra teoria és que, si, diguem-ne, per poder entrar, si passa el 20% ja no cal que entri. Vale? El que ens més o menys ens ha respost l'Estat és que confusió, si està claríssim no poder superar el 20%. Dic, no hi ha, però clar, no pots. Vale? Clar. Aleshores, per tant, què considerem nosaltres? Que no ha de superar el 20% el total del que paguis, però evidentment si per entrar ja veus que supera el 20%, doncs ja no entra, perquè li hauràs de pagar més del 20%, m'estic explicant. Jo el que crec que diu l'Estat és que si a tu una revisió et supera més d'un 20% seria antieconòmic, no? Ja que el contracte se n'hauria anat com de mare, vull dir, seria desproporcionat. Penseu una cosa, un 20% d'increment, tela, vull dir, és fort, perquè, home, veieu que aquests índexs toquen poc els preus, però bueno, pot passar, Jo diria que alguna he tingut. No sí, ara, sí, però abans... de tot n'hi ha la vida, no? Però vull dir que llavors, pensa una cosa, que al final els calés els hauràs de treure, Clar, però tu físicament ja has arribat a aquesta situació. Quan t'ha plantejat, o sigui, tu dius, ja porta una resolució, ja, però és que aquest home ja t'ho ha justificat sí. I ja has arribat a aquesta certificació, és que potser és l'última. Però tal com diu el decret, no deixa clar si tu pagaràs fins a un 20%, o que si supera el 20% ja no facis aquest càlcul, sinó resol, indemnitza, fes... No sé què has de fer. I això, de veritat us ho dic, quan veus aquest decret i parles amb gent que es dedica molt a la contractació d'obres, cada vegada surten més incògnites sobre punts determinats i dir, no està prou clar algunes coses, Lo de l'obra acabada i tota aquesta història, no? Bueno, sembla que és quan t'han fet la certificació final de l'obra, però quan te la faran? Esperaran molt temps o no? Clar, t'han de presentar amb la màxima diligència que pugui ser, no? Perquè com més temps esperi, què faig? De tota manera, jo per treure-vos una mica de pressió, també penseu una cosa, és a dir, si nosaltres no si tots els que estem aquí, diguem-ne, veiem estrelletes, jo crec que un cop has admès, que a l'hora de la veritat no crec que això generi excessiva conflictivitat. Evidentment sóc una mala pitonissa, vull dir que no ho sé, però, a veure, és una cosa tan poc clara, tan difícil de fer quadrar, que el mateix estat que ho ha elaborat ens està donant llargues per donar explica, diguem-ne, per explicar-ho, que jo crec que, per entendre'ns, si cobrim uns mínims de sentit comú, que ja és complicat, no crec que et generi massa conflictivitat. Al final, pel tema del 20%, de què estem parlant? Escolta'm, que no li pots pagar més del 20% del preu d'adjudicació. Al final és això, no li pots pagar més del 20%. Per tant, què vol dir això? Doncs que si jo no el deixo entrar perquè els meus números són que ja d'entrada em passarà d'aquest 20%, doncs interpretis el que interpretis, és a dir, interpretis si va per una banda o per l'altra, l'estàs encertant, m'explico. És a dir, no crec que això et generi excessiva conflictivitat. Espero. És que imaginem una cosa, imaginem que se te'n va un 30%. Per molt que tu li paguis un 20%, voldrà seguir executant aquell contracte a pèrdua directa? No sé si ho farà. El problema és que si un contracte s'ha anat tantíssim, potser per això no han entrat els manteniments de carreteres o tot això, no? Perquè allà hi entra un component de material bituminós brutal. No els tenim, no sabem quan són, No. Ja ho sé, ja, és que no els tenim, no podem fer càlculs, vull dir, la gent pot fer el que ha fet. Aquest que et deia ha entrat perquè teníem tots els índexs del 21 i ho ha pogut fer, no? Però si tu tens un contracte que t'han fet certificacions en el 22, no saps què has de fer. De tota manera, pots fer una liquidació posterior, És a dir, precisament perquè els índexs triguen a publicar-se, el que pots fer, i això no sé si ho diu el propi decret llei, Reial Decret Llei, em sembla, i ara parlo de memòria,
És a dir, tu pots fer un cop surtin els nous índexs, fas aquesta liquidació posterior de contracte i ho pots fer perfectament i liquidar això. Que vulguis sí, sí, sí. Que no, doncs, encara que triguin molt a fer-te que surtin els índexs oficials, doncs pots, tens aquesta opció posterior de liquidació. Sí, una pregunta. Com casa tot això amb el tema de les pròrrogues? No, pròrrogues? No. Quines pròrrogues? No, bueno, perdona, les pròrrogues, les ampliacions de contracte, perquè les obres no acaben mai quan toca, ja, bueno. I nosaltres, per exemple, en tenim una que havia d'acabar-se, crec que el setembre del 2021, i és d'aquestes adjudicades el 2019, sí. I clar, encara està en ello. Hem fet una recepció parcial ara, precisament al març, i ens ho han demanat. A veure, si tu has formalitzat una ampliació de contracte, doncs el contracte segueix vigent perquè hi ha aquesta ampliació del contracte, llavors depèn de quan t'ho hagin presentat, calcules amb o sense l'ampliació, m'explico. És a dir, al final, si tu fas una ampliació del termini d'execució, és que el termini d'execució en comptes d'acabar avui acaba tal l'altre dia, per tant, l'altre dia, diguem-ne, és el que compta a efectes de contracte. El que passa és que l'ampliació ha d'estar formalitzada. O sigui, que no entrem amb la picaresca. Recordem-ho. Clar, i a més si a més, no. Que si no, si s'amplia perquè l'obra s'ha d'acabar el termini perquè no s'ha acabat i hi ha penalitats, per dir alguna cosa, perquè és culpable el contractista, no l'administració, que hi ha una justificació, aquí a sobre, saps? A veure, és que al final jo crec que ho has de tractar com dues coses radicalment diferents, és a dir, tu tens una ampliació de contracte, vale? Del termini d'execució, si hi ha penalitats les apliques, si hi ha incautació de garantia l'apliques, si el que sigui, ho apliques. I, a banda, tens una reclamació, que recordeu que us han de reclamar, vale? Una reclamació de revisió de preus, i l'apliques, doncs, diguem-ne, com si el contracte, en comptes d'acabar el dia X, acabés el dia X. Si això t'implica penalitats, doncs sumes i restes. Però és possible que amb el tema de l'aplicació dels índexs, si és que he entès l'explicació, no sigui el mateix import al final, però no és el mateix si acaba un moment o acaba l'altre. Però és que acaba en el moment en què tu dius que acaba. Si acaba més tard del que tu has del termini inicial, el termini real és el que és. És a dir, si tu fas una modificació de contracte, el contracte s'acaba quan diu la modificació que s'acaba. Uh-huh. Vale? Per tant, la primera data d'acabament ja és inexistent. Hi ha una nova data d'acabament. Ja, ja. Va, després, el que hagis pogut fer entremig, però vull dir, la data real, la data que tu has de tenir en compte d'acabament del contracte i de darrera certificació és la data real d'acabament del contracte, sempre i quan, torno a dir, hagis formalitzat la modificació. Que això a vegades doncs no acaba de... No. Si no s'ha formalitzat la modificació, aquest contracte no s'ha ampliat el termini d'execució i ja està. No, jo ho deia amb el cas d'incompliment del contractista, que no sigui amb la picaresca per poder, si els índexs van pujant, saps? Bueno, doncs aleshores els incautes la garantia, els hi posa una prohibició de contractar i els penges del pal més alt a la plaça. Vale. Jo crec que amb aquest paquet poder no ho faran. Qui vulgui fer preguntes, si de cas aixequeu el braç, us passarem el micro. Fins ara em feia ho era podint. Sempre passa. Aquí ja estàs, Albert. Sí. Sí, el meu és greu. Hola. Una pregunta. Aquí has plantejat un projecte que inicia obra el 1 d'agost del 19 sí. I presenten un PAC de 12 mesos. Sí. Has de ser un any, ha de ser mínim un any natural? Aquest també és una altra de les coses que diem, com que diu, d'un exercici anual o com diu una mica així, creiem que podria bastar 2 anys. Que podria bastar, per exemple, és que clar, aquí el que et dic és que ell comença a portar les certificacions vàlides a partir de gener del 2021. Val? Sí. Imaginem que aquest contracte hagués començat a l'abril del 2021, val? I encara estigués en execució. Nosaltres creiem que et podria portar d'abril del 21 a abril del 22, sí. Val? Un període d'un any. I d'agost del 19 a agost del 20? No, d'agost del 19 a agost del 20 pel càlcul de si té dret, però per càlcul del que li toca t'hauria de portar des de gener del 2021, perquè el decret considera que els preus han pujat molt a partir de l'any 2021. Ah, entens? O sigui, per càlcul del dret sí, pel càlcul de la revisió només el que comença a certificar a partir de gener del 21.
d'allà endavant. Val. I dieu que licitacions a partir de març del 22 han d'incloure ja una fórmula, el propi PECAP. No, a partir del març del 21. Del 2 de març del 21. 2 de març, sí. Ha d'incloure aquesta fórmula de revisió. Quina és la fórmula que tu li faràs pel càlcul perquè no hi hagi la discrepància? A 22, perdó, 21 o 22. 22, 21. Que ja no sé l'any que visc. Sí, ell ha dit 22. És que la Covid no compta. És una fórmula tècnicament fàcil d'escollir. És la fórmula que més s'adequa a la teva obra. D'aquelles que he dit abans, de tot aquell contingut de fórmules, tu has de dir quina és la que s'adequa més. Al final, penseu una cosa, infraestructures que licita molt, crec que fa anar com a molt 10 fórmules. Vull dir, n'hi ha algunes molt específiques. N'hi ha una que si té molta fusta. Evidentment, si no fas si no treballes pel Xanascat, alta muntanya, doncs no utilitzaràs molta fusta, no? Vull dir, cada una s'ha d'adequar, però això el tècnic que fa el projecte de l'obra t'ha de dir quina és la que s'adequa, quina és la proporció de materials que més s'ajusten a cada fórmula. Gràcies. Que només era per aclarir-ho, aviam si ho he entès bé. Si tenim obres que no duran un any, si poden demanar-ho? Sí, que s'hi poden acollir. I faré tots els càlculs igual, simplement amb les tres certificacions dels tres mesos. Les que tinguis, correcte. Exacte, correcte. Correcte. Ara l'exemple que teníem, que hem fet ara, era una obra que crec que havia durat de l'abril al desembre. Vale. I només han presentat d'abril a desembre. I els vam preguntar, has portat fins al desembre l'obra, quan s'acaba? I diu, no, ja s'ha acabat. Ah, perfecte. Doncs llavors sí que t'entra. D'acord. Alguna pregunta més? Doncs si no hi ha cap pregunta més, us voldria explicar una cosa. Mira, fa 1.400 anys abans de Crist, fa temps d'això, els sumeris, que potser els coneixeu més com l'imperi babilònic, doncs escrivien amb aquella escritura cuneiforme, us en recordeu del col·le que ens deien? Doncs en unes tabletes d'argila els ciutadans es queixen al rei i li diuen que quan hi ha guerra els preus pugen i li diuen que faci alguna cosa i el rei limita els preus, fa un edicte i limita els preus. Adoneu-vos en d'una cosa, que el que nosaltres fem ara fa 3.400 anys que ja estava inventat, I sense internet se'n van sortir, Per tant, escolta, això ho tenim guanyat, Vull dir, no us amoïneu, que de quins en sortim, Bueno, en tot cas, doncs, moltes gràcies a l'Anna i a l'Albert per aquesta sessió tan pràctica i que ens resol dubtes, però també ens n'han creat alguns i esperem amb la primícia que tot això publicaran les puguem resoldre. Anem a començar la segona ponència que va en relació al règim els problemes pràctics del reequilibri econòmic financer dels contractes públics. Si amb la primera ponència hem portat dues persones que treballaven a l'administració amb molta expertesa en l'àmbit de treball a l'administració, ara amb aquesta segona ponència que tractarem el tema del reequilibri, doncs comptem amb dos advocats amb experiència, tot i que tots dos també tenen experiència de fa temps en d'haver treballat a l'administració. En aquests moments estan treballant al sector privat, al despatx de Tornos Abogados, i tots dos estan dintre de l'àmbit de l'àrea de contractació pública del despatx de Tornos. Així és el Francesc Valdivia i Poc, és el director de l'àrea de contractació pública de Tornos Abogados. Ell té doncs experiència en l'àmbit de contractació, ha treballat també anteriorment amb alguns ajuntaments i ara doncs ja porta uns anys i una varietat d'experiència amb el Tornos Abogados. I per l'altra banda, el senyor Antonio Sala Cantarell, que és també soci de Tornos Abogados, també és llicenciat en dret, advocat de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats i porta doncs 16 anys, em sembla que em deies, Antonio, treballant en aquest moment a Tornos Abogados, portant temes de contractació, i també doncs ell
és coautor de diferents llibres amb altres persones, amb el Manual de Dret Administratiu del 2017, 2018, 2019 i 2020. I doncs, avui els hem dit doncs, que ens parlin d'aquest tema que sempre és una mica doncs, complicat, dels problemes pràctics del reequilibri econòmic. Doncs, quan vulgueu, no sé en quin ordre començareu, però vosaltres mateixos. Sí, començaré jo, l'Antonio Sala. Gràcies per la presentació, Isidre. I bé, com deia l'Isidre, ens ha tocat un tema per parlar que és, està molt d'actualitat, digués molt interessant. Imagino que la majoria de vosaltres teniu ajuntaments, diputacions, consorcis i sabeu que es tracta d'un tema que és absolutament, com dic, que està molt en boga, molt d'actualitat. No? És una qüestió, ja només el títol, no? És interessant, atractiu, no? Ja et parlen de problemes pràctics del reequilibri econòmic financer dels contractes del sector públic. No? Clar, això té una vessant, aquesta qüestió relativa doncs el manteniment de l'equilibri i el reequilibri i el restabliment té una vessant eminentment jurídica, però a la vegada té la seva trasllació, no?, a la part pràctica, casuística, i que ara, malauradament per tots els ajuntaments i per totes les entitats del sector públic, ara s'està patint de debò, no?, aquestes qüestions del desequilibri que s'està produint en contractes al sector públic. No? Han estat diverses les circumstàncies que han produït aquest desequilibri. En definitiva, ha estat la conjuntura econòmica global, mundial, diria, que estem patint tots, no? Que principalment des del 20, des de la pandèmia, 20, 21, 22, no? I les circumstàncies conegudes per tots, no? És a dir, pandèmia, Covid, increment doncs d'una inflació desbocada, increment dels preus de l'energia, increment dels preus dels carburants, la guerra d'Ucrània, que també, com sabem, està influint. Són diferents circumstàncies que estan comportant una greu crisi econòmica, sanitària, social, molt important, i que això, òbviament, està afectant a tots els sectors, i el sector o l'àmbit de la contractació pública no se n'ha pogut escapar. No? Això ha comportat que en major o menor mesura, doncs, molts dels contractes que es gestionen des de les corporacions locals estiguin patint o s'estigui produint un desequilibri dins d'aquests contractes, no? De tot tipus, no? Contractes de subministraments, de serveis, de concessió d'obres, de concessió de serveis. No? I davant d'aquesta circumstància de desequilibri de l'economia financera del contracte, són diferents aspectes aspectes que se'ns estan generant. No? És a dir, quan es produeix, què entenem per manteniment de l'equilibri econòmic del contracte, quan es produeix un desequilibri econòmic del contracte, quins són els límits per entendre si s'ha produït o no s'ha produït aquesta ruptura, quines són les mesures que es poden aplicar en el cas de que realment es produeixi aquesta ruptura i estigui justificat el restabliment de l'equilibri econòmic del financer del contracte, quin és el procediment que s'ha de seguir i quina és la normativa, quins són els fonaments jurídics, no?, en què s'han de basar en el seu cas un restabliment. És a dir, són diverses les circumstàncies, les qüestions, els dubtes que se'ns generen, que moltes vegades venen provocats, com veurem, per una, entenem nosaltres, deficient regulació normativa, no? Deficient o inexistent, i està provocant aquests dubtes, aquestes incerteses, aquestes inseguretats, tant per les administracions com pels contractistes i després per la jurisdicció també, si això es judicialitza. No? Però la realitat és aquesta. Ho abordarem, tota aquesta qüestió del reequilibri, del manteniment de l'equilibri econòmic del contracte, els problemes pràctics, ho abordarem des del punt de vista de la teoria general del manteniment de l'equilibri econòmic del contracte. Sabeu que això ve regulat des de illo tempore, des de la llei de contractes de l'Estat, des del 65 o abans inclús, fins al moment, no? I hi ha hagut doncs, diferents normatives, tant des del punt de vista normativa contractual o com també de diferents sectors o àmbits, no?, que també regulen aspectes relatius a les concessions, no?
I ho abordarem des d'aquest punt de vista. Més que res, per no, el que volem és distingir, com sabeu, aquesta, la teoria general, no? del reequilibri, del manteniment de l'equilibri, i després va haver també, com a conseqüència de la pandèmia, del Covid i de l'estat d'alarma, de l'aprovació del Reial Decret Llei 820, doncs va haver la normativa que amb caràcter excepcional es va aprovar, quan els contractes, com a conseqüència de l'estat d'alarma, doncs es van haver de suspendre. No? Es va aprovar, com sabeu, l'article 34, 34.1 i 34.4, doncs, que regulaven quins eren la manera d'indemnitzar el contractista com a conseqüència d'aquesta suspensió dels contractes. Aquest Reial Decret i aquest article va tenir una durada temporal circumstancial, no? que va ser durant aquell moment, i que ara per ara doncs ja no té sentit que s'apliqui. Això no vol dir que també hi hagin conseqüències derivades del Covid, no? I de la pandèmia, que encara poden estar produint encara doncs, desequilibris dins de l'economia del contracte. Però això el tractarem, diguéssim, per analitzar si realment s'ha produït la ruptura o el desequilibri, però no com a eina, com a instrument jurídic per aplicar, que no serà el Reial Decret Llei, sinó que insisteixo que serà la teoria general que està regulada doncs, a la llei de contractes del sector públic, a la 917, i altres normes sectorials que poden també tenir incís sobre aquesta qüestió. Això com a introducció general. No? Entrant ja en el... A veure... Això mateix, sí. Entrant ja en matèria, com deia el títol, és els problemes pràctics que genera el reequilibri dels contractes. No? Quan parlem de manteniment de l'equilibri del contracte, pot ser bastant obvi, però hi ha un concepte jurídic indeterminat que està molt, que és arxiconegut per nosaltres, que és el risc i ventura. No? El risc i ventura està relacionat intrínsecament amb la qüestió relativa al manteniment de l'equilibri. Com bé sabem, doncs, tots els contractes del sector públic estan sotmesos al compliment i s'hauran de realitzar a risc i ventura al contractista. No? Això significa doncs, que el contractista haurà d'assumir el perjudici que pot resultar de l'execució del contracte. Això és evident, això és un concepte que està previst normativament, a l'article 197 de la llei de contractes, s'ha definit en nombrosíssimes ocasions per la jurisdicció contenciosa administrativa, no? com el risc que es defineix com una contingència o proximitat d'un dany i l'aventura com una qüestió que s'exposa a la contingència de que succeeixi un mal o un bé. En definitiva, tots els contractes del sector públic hem de tenir clar que estan sotmesos a aquest principi del risc i ventura. No? Ha aparegut també un altre concepte, com sabeu, amb la nova llei de contractes, la nova ja que no, ja no és tan nova, però en fi, en l'actual, la vigent llei, que és el risc operacional. No? I que de vegades ens preguntem, i el risc operacional realment, de què estem parlant? No? El risc operacional, com sabeu, aplica els contractes de forma específica, els contractes de concessió de serveis i de concessió d'obra pública, és aquell risc que es defineix com és a dir, que el contractista no té garantit que estigui garantida la devolució o que pugui retornar doncs, les inversions que ha fet, les despeses que ha tingut per aquell contracte, això no està garantit en el normal funcionament o execució del contracte i aquest risc operacional està sotmès també al que coneguem com risc de demanda o risc de subministrament. Risc de demanda que al final no té garantida la demanda que pugui haver prevista a l'estudi de viabilitat o a l'estudi que hagi presentat aquell contractista i estarà sotmès a les incerteses del mercat. Això, a grosso modo, és el que entenem per risc operacional. I el risc operacional no deixa de ser és a dir, està inclòs dins del concepte o és una derivació del risc i ventura. El que passa és que només s'aplica per al contracte o per als contractes de concessió de serveis i de concessió d'obra pública, que seran els únics que en principi estaran sotmesos aquesta derivació del risc i ventura que es coneix com a risc operacional.
També convé dir que aquest risc i ventura que al que estan sotmesos tots els contractistes dels contractes del sector públic no és un principi absolut, és a dir, sí que és cert que és una obligació que impera, que aplica, però hi ha excepcions a aquest risc i ventura, que són les que explicarem ara quan es produeix una ruptura de l'equilibri. No? Llavors, per una banda tenim el que és el risc i ventura i per una altra banda tenim el que és ja el centre de la sessió d'avui, no? El manteniment de l'equilibri econòmic financer del contracte. No? Com deia, el contractista està obligat sotmès a aquest risc i ventura, però per l'altra banda també hi ha un dret del contractista que és el dret al manteniment de l'equilibri econòmic financer del contracte. No? I és aquí on hi ha d'haver doncs, una mena doncs, bueno, és a dir, si hi ha un trencament d'aquest manteniment de l'equilibri econòmic financer del contracte, decau el risc i ventura, i si realment és per una causa que estigui prevista com a causa de restabliment de l'equilibri econòmic financer del contracte, decaurà el risc i ventura en detriment d'aquest dret del manteniment de l'equilibri financer del contracte. Perquè és evident que és necessari que existeixi aquest manteniment perquè d'equilibri econòmic financer del contracte que no hi hagi una ruptura per tal que quedi garantida la correcta prestació del servei, de la concessió d'aquell servei doncs que sigui objecte del contracte. No? El manteniment de l'equilibri econòmic financer del contracte està regulat, està expressament previst als articles 270 i 290 de la llei de contractes del sector públic i també ha estat, doncs, diguéssim, defensat per òrgans consultius, no? Com pot ser el Consell de l'Estat, o bé per jurisprudència dictada al respecte. No? Aquesta resolució, aquest informe del Consell d'Estat, el dictamen 1030/2015, defineix el manteniment de l'equilibri econòmic financer de la concessió com un dret del contractista i que s'erigeix com un principi essencial de la contractació pública. No? I quina és la finalitat, no, d'aquest manteniment, com deia? Al final és tractar de garantir, és a dir, és per una qüestió pròpiament per una raó d'interès públic, és a dir, el manteniment de l'equilibri econòmic financer del contracte, a banda de ser un dret del contractista, es tracta d'un interès públic, d'una raó d'interès públic de la pròpia administració, en el sentit de que és l'única manera de poder garantir que hi hagi aquest equilibri, de poder garantir una correcta prestació i una continuïtat en el servei que sigui objecte del contracte. Per tant, és irrefutable que aquest manteniment s'ha de mantenir i està, com dic, regulat expressament i està previst i està establert per òrgans consultius i per la jurisdicció que s'ha dictat al respecte. No? Molt bé, una altra qüestió important i que imagino que us heu trobat també en el dia a dia, si és que aporteu temes de concessions, de serveis i de més, no? I heu de fer determinats informes, no? És la qüestió relativa als límits, és a dir, si s'han establert que no existeixen límits, no existeix llindars per determinar si s'ha produït una ruptura de l'equilibri econòmic financer del contracte. I això és un buit que al final qui ho pateixen són les pròpies administracions, és el propi contractista, i si això es judicialitza, la pròpia jurisdicció que ha d'anar cas per cas per veure fins quan s'ha d'entendre que s'ha produït aquesta ruptura d'equilibri econòmic financer del contracte. És a dir, no sabem, com si succeeix doncs, en altres figures de la contractació pública, com pot ser la modificació contractual, com pot ser la revisió de preus, que s'estableixen uns límits de fins a quan es pot revisar un contracte percentual. Aquí, per exemple, no sabem si la ruptura de l'equilibri econòmic financer, si perquè es consideri que s'ha trencat aquest manteniment, o sigui, aquest equilibri econòmic financer del contracte, si ha d'entrar en pèrdues el contractista, si ha de rebaixar en un X%
doncs, respecte a l'estudi de viabilitat que s'hagués aprovat per l'administració, respecte al marge que hi hagués de benefici industrial, és a dir, no hi ha cap mena de límit i això no està regulat expressament. Això s'ha previst a diferents sentències, com les que cito aquí, en el que es diu expressament això, i es parla en una d'elles, en aquesta de 25 de maig del 2008, que no s'hauran de sobrepassar els límits raonables de l'aleatorietat que comporta tota licitació. Clar, estem entrant ja en un terreny d'inseguretats, d'incerteses, de conceptes jurídics indeterminats, que no és el desitjable, perquè després, com dic, quan et trobes davant d'un supòsit aquest, dius, bueno, realment s'ha produït aquesta ruptura? És a dir, el desequilibri que s'ha produït és suficient com perquè s'hagi de dur a terme un restabliment de l'equilibri econòmic i financer del contracte? I això és el que realment doncs, no és desitjable. I jo crec que nosaltres entenem que això hauria d'haver-se pogut, o s'hauria de regular expressament, com s'ha fet, com dic, en altres matèries, altres àmbits de la contractació pública. Això està regulat expressament. I com s'ha regulat també en el propi article 290 respecte a la possibilitat de desistiment del contracte, d'un contracte de concessió. És a dir, quan rebaixa sobre o quan hi ha un 5%, després comentarem, que això no es produeixi en matèria del manteniment de l'equilibri econòmic financer del contracte, doncs és el que no és realment el que hauria de ser i que hauria de ser, doncs s'hauria d'haver regulat i que entenem que podria regular-se, no?, en un futur. Un altre aspecte que també es troba molt debatut és en quins contractes també entra en joc el problema o la qüestió relativa al reequilibri econòmic financer del contracte. La normativa únicament el preveu respecte als contractes de concessió de serveis, que és l'anterior contracte de gestió de servei públic, i de contracte de concessió d'obra pública. Com sabeu, són els articles 270 i 290 de la llei de contractes al sector públic. Són els únics articles, a banda de també el ROS, que també ho preveu per a contractes de concessions i altres normatives sectorials, que també ho preveien normalment per a l'anterior contracte de gestió de servei públic, actual contracte de concessió de serveis, o per contracte de concessió d'obra pública, Ara bé, davant d'això, el que es planteja és si el que és el joc, la figura del manteniment de l'equilibri o el reequilibri econòmic financer dels contractes, si es pot aplicar a altres contractes també. Què passa amb els contractes, per exemple, de contractes de serveis de llarga durada, que sabeu que els serveis són contractes de serveis, no de concessió de serveis. Els contractes de serveis tenen una durada màxima de 5 anys, per exemple. Però pot ser més llarga la durada si hi ha hagut inversions, per exemple, t'ho preveu el propi article 29 de la llei de contractes, o els contractes de serveis de prestació a la ciutadania, de l'article 312 de la llei de contractes del sector públic, no? Que molts d'ells eren el que eren anteriorment els contractes de gestió de servei públic, que en considerar-se que no té risc operacional, perquè en definitiva la diferència entre un contracte de serveis moltes vegades i un contracte de concessió de serveis és si existeix o no existeix aquesta risc operacional. La línia, la frontera entre contracte de serveis i contracte de concessió de serveis és molt fina. Moltes vegades no se sap si realment, de fet, després el Francesc comentarà aquesta qüestió, qui ha de determinar si és un contracte de serveis o un contracte de concessió de serveis? Actualment, l'Oficina Nacional d'Avaluació, a nivell estatal, ara s'ha constituït un nou servei, que és que depèn de la Generalitat de Catalunya també, i ha de determinar. Amb això vull dir que això s'ha previst, expressament s'ha regulat per aquests contractes de concessió de serveis, de contractes de concessió d'obra pública, entendre que són els únics que tenir aquest risc operacional, tenir associat aquest risc operacional, han de també, com a contrapartida, tenir el dret de restabliment en el cas de que es produeixin certes circumstàncies. Però és que, insisteixo, hi ha contractes que ara s'estan incrementant moltíssim les despeses, no?, com a conseqüència de totes les circumstàncies que hem parlat abans,
i són contractes de serveis perquè no s'han contemplat com a contracte de concessió de serveis i que aquests contractes, en teoria, no es podria dur a terme el reequilibri econòmic fins al contracte, o la normativa no t'ho prova expressament. Davant d'això, doncs, els òrgans consultius, com aquest dictamen que estic citant del Consell d'Estat, relativament recent, del 19, no? Doncs el dictamen del Consell d'Estat del 242/2019, doncs el 2019, aquí, en certa mesura, aquest dictamen del Consell d'Estat el que està defensant és que el manteniment de l'equilibri econòmic fins al contracte no només s'aplica a les concessions d'obra pública i als contractes de concessió de serveis, sinó que aplica a la resta de contractes. No, ho diu expressament, diu esta regla, la regla del risc aventura i de la col·laboració com... Ai, perdona. Era aquesta diapositiva, disculpeu. M'accelero i no... Doncs, com deia, aquest dictamen, que és el que està aquí transcrit, doncs diu expressament, no? Diu que la regla del risc aventura com a... que està subjecta a certs límits, no? Diu, esta regla constituye un principio general de derecho, del derecho de los contratos públicos acogido expresamente a los artículos 270 y 290 de la Ley de Contratos, relativos a las concesiones de obras y servicios, pero aplicable a todos los contratos, incluso aquellos cuya ley aplicable no contenía una provisión expresa al respecto. Amb això, aquest dictamen del Consell d'Estat t'està dient que aquest joc, l'aplicació del dret al manteniment de l'equilibri econòmic financer del contracte s'hauria d'extrapolar, tot i que no estigui regulat expressament, a altres contractes diferents. I, de fet, la pròpia jurisprudència també ho ha entès així, amb les sentències que citem aquí. Són sentències que aplicaven a contractes d'obres o que estaven coneguent de contractes d'obres i en els quals es va preveure expressament que la teoria del reequilibri podia aplicar també a aquells contractes d'obres. Una altra cosa diferent és que aquestes sentències van desestimar la petició de reequilibri realitzada per al contractista, però van desestimar no perquè no es pogués aplicar aquesta figura del reequilibri a aquests contractes d'obres, sinó perquè va considerar que no estava acreditat, perquè els informes pericials que havien aportat no havien pogut acreditar que s'hagués produït una ruptura de l'equilibri econòmic i financer del contracte. I per aquest motiu es va desestimar la reclamació realitzada pel contractista. El que vull dir és que moltes vegades, i això ho diem, que pot provocar dubtes, incerteses, sobretot per a les persones de les administracions públiques locals que han de signar informes, estic referint a secretaris, m'estic referint a lletrats, que moltes vegades diuen, ostres, és que clar, aquest contracte de serveis és inamovible, no es pot dur a terme un manteniment, un reequilibri del contracte. Doncs hem de ser una mica, jo crec, imaginatius a l'hora de poder també, al final es tracta també de respectar o d'intentar salvar un contracte. No? Aquesta seria una mica, sempre quan quedi acreditat i tu han d'acreditar que realment aquest desequilibri s'està produint. No? Per tant, aquesta era una altra de les qüestions que considerem que és controvertida, que m'imagino que us haureu trobat en algun moment dins de la vostra pràctica, perquè això és bastant... s'està produint en el dia a dia i a casuística al respecte. No? Com deia abans, també el principi de risc aventura, que com comentava, doncs, està... directament és indissociable el que coneixem com a manteniment de l'equilibri econòmic financer del contracte, i aquí ho veiem clarament. És a dir, quines són les excepcions al principi d'explotació a risc i ventura que es poden produir i que poden comportar un desequilibri i que a la vegada, i com a conseqüència d'això, una necessitat de restabliment de l'equilibri econòmic financer del contracte. No? Aquí es tracta de al final de decisions, és a dir, pot venir provocat aquestes circumstàncies, no?, com a conseqüència d'actuacions dutes a terme per la pròpia administració, en casos de modificació contractual, ius variandi, o també en casos de factum principis, que ara comentarem exactament en què consisteix, o bé poden venir també provocades per fets
o per esdeveniments extraordinaris aliens a les parts contractants, que seria el cas de la força major o del risc imprevisible, que també ara comentarem aquestes quatre circumstàncies, no? Les provocades per l'administració, que poden venir provocades aquesta ruptura d'equilibri econòmic financer i, per tant, l'excepció al principi de risc i ventura per la pròpia administració o per conductes o circumstàncies alienes a les parts. No? En quant a la modificació, sí, la modificació contractual, no?, que pot ser una de les causes que pot provocar, doncs, aquesta ruptura de l'equilibri econòmic financer del contracte i provocada per la pròpia administració, com bé sabem, és l'administració, doncs, té un poder de modificació contractual, no?, per raons d'interès públic. Aquestes causes de modificació poden venir establertes en el propi plec, no?, segons estan regulades els articles 204 i 205 de la Llei de Contractes del Sector Públic, i es poden establir expressament, poden ser causes previstes de modificació en el plec de clàusules d'administratives particulars, que són les regulades o les previstes en l'article 204, han de ser causes que estiguin establertes, estiguin determinades, que es prevegi quin és l'abast de les mateixes, s'estableix un percentatge màxim, com sabeu, d'un 20% del pressupost de l'import d'adjudicació per determinar, bueno, com a límit, com a llindar màxim d'aquestes modificacions, o bé el que coneixem com a les modificacions legals o no previstes en el plec de clàusules administratives particulars, no? Són aquelles, hi ha tres supòsits, no entraré tampoc ara a parlar de les causes de modificació perquè em sortiria una mica del guió del tema que estem tractant, però són aquelles provocades, doncs, per obres addicionals, serveis addicionals, subministraments addicionals, els establerts inicialment al contracte i que no sigui convenient doncs, dur a terme un canvi en el contractista per raons d'interès públic, per raons econòmiques, etcètera, etcètera, i que això pugui comportar aquesta modificació, o bé per una modificació provocada per circumstàncies imprevisibles que no es poguessin haver previst inicialment i que, per tant, poguessin provocar aquesta modificació contractual, o les conegudes com a modificacions no substancials, no? Poden arribar a comportar una modificació de fins al 50% en alguns casos, no? Bé, si com a conseqüència d'aquestes modificacions dutes a terme per part de l'administració, doncs es produeix una ruptura de l'equilibri econòmic financer del contracte, doncs això també s'haurà de veure la forma de reequilibrar el mateix, no? Seria cas, no sé, com per posar algun exemple, doncs, què sé jo, en un contracte de gestió d'una escola bressol, no? Un contracte de concessió de serveis d'una escola bressol municipal, doncs, que s'hagués previst en el plec la possibilitat d'introduir algunes activitats extraescolars que inicialment en el plec no s'hagués previst com a causa de modificació, però que no s'hagués contemplat dins del pressupost inicial per X circumstàncies, o bé, per exemple, en el cas d'un contracte de concessió també de transport urbà, doncs ampliar la zona on s'hagués de dur a terme aquell servei de transports i fins a un percentatge X, no?, que s'hagués previst en un cas com l'altre. Aquestes podrien ser unes causes de modificació previstes i que podrien arribar a comportar aquest desequilibri que s'hauria de compensar, no? També es podrien dur a terme modificacions legals o no previstes en el plec que poguessin ser susceptibles de comportar un desequilibri i que, per tant, l'administració hagués de dur a terme, doncs, aquest desequilibri en segons i que s'hauria de veure, doncs, cas per cas, no? Aquest seria la primera circumstància o causa que podria provocar, motivada per la pròpia administració, que podria provocar aquesta ruptura d'equilibri que s'hauria de veure com es reequilibra aquell contracte, no? Una altra de la segona de les circumstàncies que pot ocasionar una ruptura de l'equilibri econòmic financer del contracte seria la coneguda com a factum principis, no? Factum principis, que és aquest també concepte jurídic determinat o fet del príncep, hecho del príncipe, no?, com es coneix en terminologia jurídica,
i que està regulada expressament, sí, que està regulada expressament a l'article 290, 270 i 290 de la llei de contractes del sector públic. No? En concret, en l'article aquest 290 que surt a la diapositiva, que és l'article doncs, aplicable als contractes de concessió de serveis, es preveu expressament que s'haurà de restablir l'equilibri econòmic financer del contracte en benefici de la part que correspongui en els supòsits següents. No? Diu, quan actuacions de l'administració pública concedent pel seu caràcter obligatori pel concessionari determinaran de forma directa la ruptura substancial de la comunitat del contracte. Clar, això el que implica que són, el factum principis es poden venir provocats tant per actuacions, com deia, per actuacions o per omissions, que si bé no suposen una modificació del contracte, però que sí que impliquen de forma indirecta, si voleu, doncs una alteració del preu, és a dir, una afectació que fent aquell contracte una despesa més onerosa i alterant l'equilibri econòmic financer del contracte. No? Per tant, el que és important és distingir entre la figura de la modificació contractual, que sí que, òbviament, provoca aquest canvi a la prestació del servei, a l'objecte del contracte, en canvi, en la factum principis, no. Són actuacions externes, ja siguin provocades ara ja s'ha limitat a l'administració pública concedent i que sense modificar, sense comportar una modificació contractual, doncs puguin alterar també l'equilibri econòmic financer del contracte. No? El que és important és la diferència o la distinció que hi ha hagut ara respecte a la normativa anterior, no? És a dir, el text refós, el Reial Decret Llei Legislatiu 3/2011, es preveia el factum principis com una actuació o omissió que pogués dur a terme qualsevol administració pública i que pogués afectar aquell contracte. Ara no, ara és únicament aquelles actuacions realitzades o provocades per la pròpia administració concedent, per la pròpia administració contractant. Això és molt important que fem aquesta decisió i que la pròpia jurisprudència, cito aquí una sentència, la sentència del Tribunal Suprem de 19 de desembre del 2019, ha confirmat que només les actuacions de l'administració concedent podrien constituir factum principis ara per ara. No? Pot ser discutible en el sentit de que al final aquesta ruptura de l'equilibri com a conseqüència de una actuació o omissió de l'administració pot ser provocada per l'administració contractant o per una altra administració i el desequilibri es produeix igualment, però la normativa estableix el que estableix. No? Un supòsit, per exemple, que pogués ser considerat com un factum principis provocat per una actuació de l'administració pública concedent seria el cas, per exemple, d'un contracte de concessió de serveis, de gestió d'una instal·lació esportiva municipal, no? D'una piscina esportiva, d'una instal·lació esportiva municipal, en definitiva, que s'estigués prestant en règim de concessió i que el propi Ajuntament, per exemple, doncs, autoritzés una altra instal·lació municipal, ja sigui de forma que es gestionés de forma directa o de forma indirecta, doncs a prop d'aquesta altra concessió que hagués autoritzat anteriorment, no? I que provoqués doncs, que aquella concessió, que inicialment era una concessió rendible, doncs, passés a tenir menys usuaris, menys clients, i que per tant es produís una ruptura de l'equilibri econòmic financer del contracte. Aquí qui hauria provocat doncs, aquesta ruptura? Hauria estat la pròpia administració concedent en autoritzar això. Això seria susceptible d'un factum principis d'un... Doncs segurament sí, s'hauria de veure si realment això seria un cas clar de ruptura, bueno, que es podrien cabir dins d'aquest supòsit de l'article 290, tal com està regulat actualment. No? Un supòsit amb la regulació anterior, que com deia el Reial Decret Legislatiu, es preveia que podia ser qualsevol administració que provoqués aquest desequilibri amb unes actuacions no, que no suposés la modificació però que alterés la ruptura. Seria, per exemple, doncs, què sé jo, l'augment
d'un tipus impositiu de l'impost del valor afegit, de l'IVA, no? Que, per exemple, això va provocar en contractes de concessió de gestió, en el seu cas, en el seu moment, de gestió de servei públic, que va passar d'un 7% a un 21%. Això va comportar una despesa doncs, important també per la, pel concessionari, que s'hauria de veure al final com es podia assumir això. No? I això va provocar també dictàmens i de més, no? Que molts van dir que això no havia de ser doncs, susceptible de, però en fi. Un altre supòsit que es va també analitzar en altres per la Junta Consultiva de Contractació, en aquest cas de l'Estat, era un supòsit, per exemple, que és un informe del 2008, el 61-2008, que va ser en un cas d'una concessió d'una administració d'un ajuntament que el que va succeir en aquell cas és que es va aprovar per part de la comunitat autònoma una llei de prevenció de contaminació i que el que va provocar és que s'augmentessin molt les despeses derivades o per la prestació d'aquest servei. No? En aquell cas, qui havia provocat doncs, aquest desequilibri en el seu cas, no? Perquè l'adjudicatari, el contractista, havia d'assumir doncs, unes despeses molt rellevants no? Com a conseqüència de l'aplicació d'aquesta norma, va ser una administració que no era l'administració contractant, era una administració, una tercera, la comunitat autònoma. Però en aquell cas sí que es podia encabir amb la normativa anterior. Ara segurament no, perquè insisteixo que únicament seria en relació amb actuacions derivades de la pròpia administració concedent. No? I aquest ha estat una... Sembla que al limitar-ho a l'administració... És a dir, que el supòsit de factum principis es limiti a actuacions o omissions de l'administració concedent ha estat, sembla, doncs una voluntat de legislador, no? Perquè si després ens fixem en una altra possibilitat, una regulació que es preveu en aquest mateix article 290 que tenim aquí a la diapositiva, es preveu també que en supòsits en què hagi estat una administració, no l'administració concedent, sinó una altra administració, la que hagi realitzat aquestes actuacions, no serà susceptible de restabliment de l'equilibri econòmic financer, sinó que et dona la possibilitat de que es pugui desistir per part del contractista d'aquell contracte, instar al desistiment, sempre i quan, com es diu en aquest article 296, aquest contracte resulti extraordinàriament onerós com a conseqüència de l'aprovació d'una disposició general dictada per una, o aprovada per una administració diferent de la concedent o quan el concessionari hagi d'incorporar, per venir obligat a això legal o contractualment, a les obres o a la seva explotació, avançaments tècnics, és a dir, hagi d'assumir unes inversions com a conseqüència d'uns avançaments tècnics en la prestació del servei que hagi estat provocat no per l'administració concedent, sinó per una altra administració o perquè contractualment s'hagués de dur a terme aquest avançament. A diferència del que deia abans que succeeix en el cas de restabliment i reequilibri de l'economia financera dels contractes, en aquest cas del factum principis, en aquest cas, per exemple, de la possibilitat de desistiment del contracte, sí que s'ha previst un llindar màxim o a partir del qual doncs, el contractista podria instar el desistiment del contracte. Aquí es diu en concret que es considerarà que el contracte d'haver extraordinàriament onerós pel concessionari quan hi hagi un increment net anualitzat de les despeses d'almenys un 5% de l'import net de la xifra de negocis de la concessió, pel període que resti fins a la conclusió de la mateixa. És a dir, que el legislador, quan ha volgut ja establir un llindar a partir del qual sí que es pot dur a terme aquesta acció del desistiment, ho ha previst. El que seria desitjable, com deia abans, és que també es pogués haver regulat aquí per determinar quan s'ha produït la ruptura i quan realment doncs, s'ha de dur a terme un restabliment de l'equilibri econòmic financer del contracte, no? Per tant, aquestes serien les dues circumstàncies que podrien ser provocades per l'administració, que podrien provocar aquesta ruptura de l'equilibri econòmic financer
i en el seu cas que es dugués a terme, que s'hagués de dur a terme aquest restabliment. No? Ara el Francesc continuarà amb les altres causes. Sí, gràcies, Antonio. Efectivament, no? L'Antonio ha tractat les dues causes que habilitarien el restabliment de l'equilibri econòmic financer del contracte on hi hauria una intervenció de l'administració, ja sigui per una modificació del contracte o ja sigui per un factum principis, per tant, hi hauria d'haver intervenció de l'administració i jo faré referència als dos supòsits, diguéssim, que tenen a veure amb circumstàncies alienes a les dues parts contractuals, que seria la força major i el risc imprevisible. Després em referiré a les mesures de restabliment de l'equilibri econòmic financer del contracte i acabaré la meva intervenció amb una referència breu, però jo crec que necessària, a la recent, diguéssim, entrada en funcionament de l'Oficina Nacional d'Avaluació i a, també a la recent activació de l'Oficina d'Avaluació dels Partenariats Públics Privats, que és l'equivalent, no, d'aquesta oficina a nivell de Catalunya. Bé, com deia, no, seguint el fil de la intervenció, jo em referiré ara al supòsit, a la causa habilitant per la sol·licitud de restabliment, que seria la força major, que aquesta seria, a banda de l'ius variandi del factum principis, una de les circumstàncies que habilitarien a sol·licitar o a reconèixer un restabliment de l'equilibri econòmic financer dels contractes que està expressament prevista a la llei. Els articles 270 i 290 fan referència a aquesta possibilitat, a les causes de força major, i diu textualment que a banda dels supòsits de l'ius variandi i del factum principis procedirà al restabliment de l'equilibri econòmic quan concorrin causes de força major que impliquin o que determinin de forma directa la ruptura substancial de l'economia del contracte. I per determinar i identificar quines poden ser aquestes circumstàncies, aquests articles es remeten a l'article 239 de la llei, que és on es defineixen què s'entén per circumstàncies de força major. Per tant, aquí hi ha dues qüestions que crec que s'han de destacar. Una és que estem parlant de circumstàncies taxades, que són les que ara veurem, que estan definides o enumerades, millor dit, a l'article 239 de la llei. I després, un altre element que em sembla interessant destacar és el de la relació de causalitat que exigeix l'article 270 i 290, no? Que diu que aquestes circumstàncies han de determinar de forma directa la ruptura de l'equilibri econòmic financer del contracte. Què vol dir això? Que quan un concessionari, un adjudicatari, ens pugui al·legar que la ruptura de l'economia del contracte s'ha vist, diguéssim, s'ha produït com a conseqüència d'una causa de força major, haurem de veure si efectivament hi ha una relació de causalitat directa entre diguéssim, aquesta causa i la ruptura de l'equilibri econòmic del contracte, no? I a banda d'això, l'altre aspecte que, com deia, crec que s'ha de destacar és el fet que es tracta de causes de força major que estan taxades a l'article 239 de la llei, no? I aquí ens parla de, no, incendis causats per l'electricitat atmosfèrica, fenòmens naturals d'efectes catastròfics, maremotos, terremotos, erupcions volcàniques, moviments del terreny, temporals marítims, inundacions o otros semejantes, no? diu la llei. I després també les destrosses ocasionades violentament en temps de guerra, robatoris tumultuosos o alteracions greus a l'ordre públic. Del que estableix aquest article 239, penso que la qüestió interessant i la que pot implicar més controvèrsies interpretatives és què es pot entendre per otros semejantes, no? L'apartat segon d'aquest article 239, la lletra B, parla de tota aquesta sèrie de fenòmens naturals i afegeix i otros semejantes, no? Per tant, aquí tenim una primera dificultat interpretativa, que és
què podem entendre per fenòmens semblants, no? Per fenòmens similars. Clar, estem parlant de supòsits taxats. La llei no ens dona més pistes per determinar què s'ha d'entendre per causes o supòsits similars, no? La doctrina civil, el Codi Civil més ben dit, no taxa els supòsits que s'entenen per força major. Hi ha una relació, certament és difícil distingir entre força major i cas fortuït a nivell civil, no? Però el que sí que està clar és que la doctrina civil ha indicat que la força major sempre ha de tenir com tres notes, no? Ha de ser imprevisible, ha de ser inevitable i ha de ser irresistible, no? No ho pots haver previst, no ho pots evitar les conseqüències són tan superiors que escapen a la possibilitat de l'administració de neutralitzar aquestes conseqüències, no? De l'administració i de l'adjudicatari en el seu cas. Per tant, també irresistible, no? Però bueno, a nivell, des d'un punt de vista de la contractació pública, el que és indiscutible és que els dos articles de la llei que regulen el restabliment de l'equilibri econòmic financer del contracte fan aquesta remissió expressa a l'article 239 i a l'article 239 enumera quines circumstàncies s'han d'entendre per força major, no? L'únic que quedaria, com deia, és veure què podem encaixar dins del concepte d'otros semejantes, no? I aquí, com deia, per ajudar-nos a determinar si ho podem encaixar aquí, podríem acudir a aquestes notes d'irresistible, inevitable i imprevisible, no? Aquí volia fer una breu referència al Covid, no? Perquè no sé si us hi haureu trobat, però probablement algun que altre adjudicatari o concessionari ha formulat alguna reclamació de restabliment de l'equilibri econòmic financer, de revisió de preu, del que sigui, no? I ho empara dient que el Covid és un cas de força major, no? I que, per tant, s'ha de compensar el concessionari o l'adjudicatari perquè el Covid és una situació de força major. Bé, el Covid ha estat reconegut com una causa de força major en el propi Real Decret 8/2020 que regula les mesures de restabliment excepcionals com a conseqüència del Covid. Però sí que és veritat, i si no ho concretés no estaria dient tota la veritat, que sempre el qualifica de força major quan està regulant aspectes aliens a la contractació pública. Per exemple, el qualifica de força major en matèria laboral, no? Per exemple, per justificar ERTEs i tal, no? Però no el qualifica de força major en l'àmbit de la contractació pública. I, de fet, l'article 34 del Real Decret 8/2020 ho exclou expressament. Et diu que el Covid no s'ha de considerar inclòs dins els supòsits de força major que s'indiquen en el 239 de la llei, no? Per tant, sí que, diguéssim que, des d'un punt de vista potser conceptual o de sentit comú, el Covid el podríem entendre incorporat dins d'això de otros semejantes, no? Del 239, però també és cert que l'article 34 del Real Decret 8/2020 l'ha volgut excloure expressament, no? I hi ha, per exemple, un informe que en el seu moment, doncs, les administracions s'hi agafaven com a un ferro roent, que era l'informe de l'Advocacia de l'Estat de 2 d'abril del 2020, que deia que el Covid no era força major, no? Per tant, i ho deia expressament, deia, és que el 34 t'ho exclou expressament, no? Però, com deia, es dona aquesta certa, bueno, incoherència o incongruència, no? Donat que el propi Real Decret 8/2020
per temes laborals, per tema de, em sembla que també en matèria de transports t'ho reconeix com una circumstància de força major, però en l'àmbit de les compensacions, els reequilibris de la contractació pública, no. Cal tenir en compte, que això t'ho reconeix el Real Decret o això t'ho estableix el Real Decret 8/2020, que és una regulació específica. És una regulació específica que no exclou l'aplicació de la normativa general de restabliment de l'equilibri econòmic financer. I també cal tenir en compte que aquest informe de l'Advocacia General de l'Estat del 2 d'abril del 2020, que jo crec que va servir una mica com per parar el cop, per donar-li un arma, per donar-li, diguéssim, arguments a les administracions perquè no haguessin d'admetre totes les sol·licituds de restabliment que anaven rebent, no? Aquest informe, fonamentalment, l'argument principal que esgrimeix per tal de justificar que el Covid no és força major és l'exclusió que fa l'article 34 de la llei del Real Decret 8/2020. Però des d'un punt de vista conceptual, insisteixo, de la mateixa manera que el Covid s'ha qualificat de supòsit de força major per altres àmbits, no seria massa agosarat qualificar-lo de supòsit similar als efectes del 239 de la llei. Però bueno, hi ha una qüestió? Un moment. El micro, perquè si es quedarà gravat per l'altra gent que ho consultava. Perdón. Supongamos que la causa dice fenómenos meteorológicos. La velocidad del viento supera 120 kilómetros, se considera causa de fuerza mayor para indemnizaciones. ¿Esta sería una causa asimilable y poderse aplicar para la ley de contratos del sector público, para el reequilibrio económico? Porque está justificada y no hay ninguna ley que diga que no pueda ser aplicable. Como en este caso dices tú que el Real Decreto 8/2020 excluye el COVID. Aquí no hay ninguna ley que excluya los fenómenos meteorológicos como el viento, que cuando supera 120 kilómetros, ¿sería aplicable para la ley para poder hacer el reequilibrio económico? Bueno, entenc que la pregunta concreta és si un fenomen meteorològic, no? Sí. Com seria unes ratxes de vent superiors a 120 km a hora, que la ley de seguro recoge. Entrarían en supuestos semejantes. Que la ley de seguro recoge como causa de fuerza mayor. Sí, jo crec clarament que podria interpretar-se com un supòsit similar. I a més, des d'un punt de vista conceptual, inclús encaixaria millor que el Covid, no? Perquè aquí està referint-se a fenòmens naturals. Per tant, el vent és un fenomen natural i el fet de que el dret del seguro estableixi aquest límit dels 120 km a hora per determinar responsabilitats o per determinar el dret a ser compensat seria un argument a favor per justificar-ho, no? Però bueno, com posava, si no m'he equivocat, a baix, que la sentència del Tribunal Suprem diu que són causes taxatives. Sí, però això, sí, però això és efectes, sí, totalment, però això és efectes de aquestes sentències. Hi ha una sentència efectivament del Suprem i del Consell d'Estat i un dictamen del Consell d'Estat que el que venen a dir és que la interpretació dels supòsits de força major s'ha de fer de manera restrictiva i que per tant s'ha d'acudir en primer lloc als supòsits taxats que hi ha a l'article 239. El que passa és que aquest article 239, la lletra B, l'apartat 2, té aquesta escletxa, no? Té aquesta escletxa de supòsits similars. Clar, quan la llei et diu supòsits similars, tenim un problema, perquè immediatament ens hem de posar a interpretar. I per tant, com que la llei no defineix què s'entén per supòsit similar, ho haurà d'acabar definint la doctrina i la jurisprudència. Per tant, home, jo, si jo fos un concessionari o fos un adjudicatari i em trobés en aquesta situació en què el servei s'ha vist perjudicat per un fenomen meteorològic extraordinari de vents superiors a 120 km a hora, doncs jo intentaria reclamar per aquesta via i assimilar-ho a supòsit similar. Jo crec que seria viable. I a més, quan la llei del seguro et dona un argument, no? Et dona un argument per dir no, és que objectivament, des d'un punt de vista del dret de l'assegurança, les compensacions es fan efectives a partir d'aquell límit, no? Sí, sí.
penso que seria que podria encaixar aquí dins, no? Moltes gràcies. Bé, seguint per acabar, no, amb el tema aquest del Covid, no? El que deia, efectivament, aquest informe de l'Advocacia de l'Estat i el propi Real Decret 8/2020 exclou el Covid com a supòsit de força major, no? Però el que no està tan clar és que no es pugui encaixar com a supòsit similar si apliquem la teoria general. No hem de perdre de vista que el Real Decret 8/2020 és una normativa específica. És una normativa específica. Bé, l'altre supòsit, diguéssim, que habilitaria a sol·licitar un reequilibri econòmic seria el del risc imprevisible. Com deia, tant la força major com el risc imprevisible són supòsits aliens a les parts contractants. La diferència entre el risc imprevisible i la força major és que la força major és un cas que habilita a sol·licitar el restabliment que està previst expressament a la llei. El risc imprevisible no està previst expressament a la llei de contractes. És un motiu de sol·licitud de restabliment, diguéssim, de construcció jurisprudencial, de construcció doctrinal. Sí que és veritat, no, que el ROAS, a l'article 249b, sí que estableix el deure de l'entitat concedent, no, en el cas de les concessions, de mantenir l'equilibri econòmic-financer i diu textualment quan circumstàncies anormals i imprevisibles sobrevingudes determinin en qualsevol sentit la ruptura de l'equilibri econòmic-financer del contracte. No? Per tant, el ROAS sí que ho preveu, la doctrina i la jurisprudència també ho han considerat, han establert, hi ha doctrina perfectament consolidada que estableix el risc imprevisible com una causa habilitant per sol·licitar un restabliment de l'equilibri econòmic-financer, i això no deixaria de ser l'equivalent al que en matèria civil es coneix com la clàusula rebus sic stantibus. No? Si a mi les condicions, com a conseqüència d'una causa imprevista, em varien tant respecte a les condicions inicials que provoquen que el contracte es converteixi en molt més onerós i pràcticament en inviable, doncs això m'hauria d'habilitar a sol·licitar el restabliment de l'equilibri econòmic-financer. No? És, insisteixo, una causa que habilita a sol·licitar el reequilibri de construcció jurisprudencial i doctrinal. Aquí, seguint amb l'exemple tan de moda del Covid, no? Clar, el Covid ens podrien arribar a dir que no pot ser considerat un supòsit de força major perquè el Real Decret 8/2020 l'excluïa, molt bé, perquè l'informe de l'Advocacia de l'Estat deia que no ho era. Sí que és veritat que es referia sempre analitzant el Real Decret 8/2020, però en la meva opinió, si no podem encaixar el Covid com a causa de força major, sí que ho podríem encaixar com a fet imprevisible. I això penso que és bastant indiscutible. Per tant, de cara a possibles reclamacions que puguem rebre de concessionaris, adjudicataris de contractes, probablement, si són hàbils, no, ens diran que el Covid és força major i que en qualsevol cas, si no es qualifica de força major, s'hauria de qualificar de fet imprevisible. Sí que és veritat que aquí perd una mica més de força perquè la llei no ho preveu expressament, però la doctrina i la jurisprudència que hi ha reconeixen aquest fet de manera indiscutible com a causa habilitant pel reconeixement d'un reequilibri. Per tant, en el cas del Covid i en el cas d'altres motius que poguessin justificar la sol·licitud de restabliment, si no ho encaixem per força major, probablement ho acabarem encaixant per risc imprevisible, perquè, com he dit abans, la força major, des d'un punt de vista de civil, té tres notes, que és irresistible, inevitable i imprevisible. Per tant, si aquestes notes concorren, vol dir que també ho podrem qualificar fàcilment de fet imprevisible. Per tant, si no ho entrem per una banda, ho entrarem per l'altra, no? Però és important tenir en compte, no, que davant de la negativa, no, si ens arriba
alguna reclamació d'aquest tipus, no? Bueno, pues que podem fer una interpretació literal de la llei i dir, escolti, és que això no, aquest supòsit no està a la llei. Bueno, ja, però hem de saber que la doctrina el té totalment reconegut, eh? S'haurà d'anar cas per cas. No t'havia vist. Perdona. Parlant de lo del Covid i d'encaixar-ho aquí com a risc imprevisible, però tu entens que si ara entrés una sol·licitud per Covid com a risc imprevisible, qui ho justificaries com a imprevisible? Vull dir, ja és previsible ara ja el Covid o les conseqüències que pugui tenir el Covid. Efectivament. Per tant, com a risc imprevisible, ara no m'entraria. Efectivament, sí, sí. Jo estic parlant... Dels d'abans. Jo estic parlant del Covid de l'època forta. Del 19-20. Jo estic parlant de quan hi havia Covid... Bueno, ara també hi ha Covid, no? Però de quan hi havia Covid i tothom n'era conscient. Sí, però és que el risc imprevisible, justament com que és de construcció doctrinal i jurisprudencial, ens obligarà a fer un anàlisi cas a cas. Clar, per tant, davant d'una reclamació de restabliment motivada en el Covid i justificada en que és un fet imprevisible, haurem d'anar a valorar la imprevisibilitat d'aquell cas concret. No? Clar, si a mi m'adjudiquen, si jo em presento una licitació convocada al desembre de l'any 20 o al gener de l'any 21, que després em vinguis amb que se t'han incrementat els costos perquè has hagut de comprar EPIs, perquè has hagut de fer no sé què, perquè hi ha vingut el Covid i això era imprevisible, doncs efectivament, molt, molt imprevisible no era. Ja has estat licitant en circumstàncies plenament de Covid. Ara, si ens trobem davant d'un contracte que es va licitar a finals del 19 i te l'adjudiquen al febrer del 20 i l'has de començar a executar al març del 20, no? per exagerar el cas concret, home, doncs la imprevisibilitat jo crec que està molt justificada, no? Però sí que és cert, i comparteixo la reflexió i crec que és molt oportuna, que efectivament no, serà imprevisible si concorre la característica de la imprevisibilitat, però no pel sol fet de ser Covid ja és imprevisible. Estic d'acord, sí. Clar, és que... Bueno, ens havíem trobat, no?, que a partir d'una certa data ho contemplàvem en els plecs. De fet, encara en algun encara ho posem, de dir, bueno, possibles modificacions contractuals o com? Pues una era pel Covid, perquè deies, clar, ja no podrem enganxar-nos a que era imprevisible, perquè, clar, imprevisible ja no era. No, bueno, em sembla una bona opció perquè, a més, si ho estableixes com a condició de modificació del contracte objectiva, això implica que és absolutament previsible perquè l'estàs preveient a l'hora de convocar la licitació. Per tant, si l'altre accepta els plecs, ja no et pot dir que això és imprevisible, però alhora estàs regulant un mecanisme objectiu de modificació contractual per poder, diguéssim, reequilibrar les prestacions si es dona el cas. Per tant, alhora també estàs evitant un conflicte. O sigui, com a nivell preventiu em sembla una bona opció, no? Però sí, sí, no, la reflexió em sembla molt oportuna perquè el Covid pot ser imprevisible si es donen les circumstàncies, no pel fet de que sigui Covid, no? Però sí que és... Jo em referia, diguéssim, a la imprevisibilitat, sobretot contraposant-la a la força major, no? I aquest debat sobre si el Covid és força major o no, sobretot va sorgir com a conseqüència d'aquella aprovació, d'aquella regulació específica del Reial Decret 8/2020, no? Sí, sí. Bé, continuant amb el risc imprevisible... Ara. No, simplement per destacar-vos, n'hi ha moltes, eh? Però per destacar-vos una sentència que és molt il·lustrativa del Suprem de l'octubre del 2009 que reconeix el dret del contractista al reequilibri econòmic financer, no? I entén que aquesta imprevisibilitat és una excepció al risc i ventura, per tant que el contractista no està obligat a suportar els efectes d'aquesta circumstància imprevisible, no?
Aquest cas és curiós, no?, perquè deriva d'una qüestió que ara està molt de moda, no?, que és l'increment dels preus de les matèries primes. Aquesta és una qüestió absolutament d'actualitat, no? I aquí, en aquest cas, el Suprem va entendre que l'increment dels preus, diu, havia alcançat elevacions razonablement imprevisibles. I, per tant, entenc que l'augment va ser tan imprevisible que, efectivament, va trencar l'economia del contracte i, per tant, procedia, diguéssim, al seu restabliment, no? Bé, com us deia, hi ha moltes sentències i moltes resolucions que accepten el risc imprevisible com a causa habilitant per restablir l'equilibri econòmic d'un contracte o d'una concessió. El risc imprevisible, això lliga amb el que comentava el meu company Antonio abans, no? Quan es referia a la possibilitat d'extendre el dret al reequilibri a tota la resta de contractes que no fossin pròpiament concessions, que són els que preveuen el mecanisme del restabliment, diguéssim, des d'un punt de vista legal, no? Clar, el risc imprevisible, com que és una causa habilitant per la sol·licitud de restabliment de construcció doctrinal i jurisprudencial i que no està prevista als articles de la llei que refereixen al restabliment de l'equilibri aplicable a les concessions, ens pot facilitar més inclús o els podria facilitar més adjudicataris i concessionaris articular una reclamació per aquesta via, no? Quan no es tracti de contractes de concessió. Això és interessant tenir-ho en compte. Bueno, aquí feia una petita reflexió que ja m'he avançat, no? Que és aquesta comparativa entre risc imprevisible i força major, no? La força major té, diguéssim, la particularitat de que des d'un punt de vista de la contractació pública es tracta de supòsits taxats que estan en el 239 i des d'un punt de vista, diguéssim, de dret comú, sí que s'atribueix a aquesta circumstància de força major aquests elements que deia d'imprevisibilitat, d'irresistibilitat, no?, i d'inevitabilitat, no? I, per tant, molt probablement, si hi ha un supòsit que ens queda fora dels 239 de la llei, difícilment no el podrem encaixar en una causa imprevisible. En una causa imprevisible. Bé, dit això, ara hem vist, diguéssim, no?, en matèria de restabliment, la pel·lícula té tres parts, no? La primera part és veure si concorre alguna de les causes habilitants per demanar aquest reequilibri, no? L'altra part és veure si hi ha un trencament efectivament de l'equilibri, i això, com bé ha apuntat l'Antonio, hi ha una dificultat aquí molt important per determinar quan ens trobem davant del trencament de l'equilibri econòmic-financer del contracte. Això enlloc està escrit. I per tant, això ens afegeix una dificultat a aquest procés, no? I l'última part de la pel·lícula és quines mesures aplico jo per restablir aquest equilibri econòmic-financer del contracte, assumint que hi ha hagut una causa que l'ha trencat, que és una causa que la llei reconeix o la doctrina reconeix, i que efectivament hi ha hagut un trencament de l'equilibri econòmic, no? Bé, la llei de contractes no conté una llista taxada. Sí que ens dona idees, no?, però no conté una llista taxada de mesures de restabliment de l'equilibri econòmic-financer dels contractes. El 290 de la llei de contractes, i en el mateix sentit el 270, indica que el restabliment s'haurà de dur a terme a través de l'adopció de les mesures que en cada cas procedeixin. I aquí et diu, i aquestes podran consistir, no vol dir que s'hagin de limitar aquestes que citaré ara, en la modificació de les tarifes a abonar pels usuaris, la modificació de la retribució a abonar per part de l'administració concedent, la reducció del termini de la concessió i, en general, i aquí encara ens dona més màniga ampla, qualsevol modificació de les clàusules de contingut econòmic incloses en el contracte. Per tant, aquí en definitiva es tracta d'aplicar les mesures que siguin més adequades
i ara em referiré més endavant a què s'hauria d'entendre per adequades al supòsit que s'estigui tractant. No? Aquí hi ha una qüestió també a tenir en compte, no? Que és que aquest segon paràgraf de l'article 290.5 diu que en els casos previstos a la lletra B i en l'últim paràgraf de l'apartat anterior, això vol dir factum principis i incompliment de les previsions de demanda, podrà ampliar-se el termini del contracte per un període que no excedeixi del 15% de la seva durada inicial. No? Per tant, sí que és veritat, no?, que en aquests dos supòsits, sembla que la possibilitat d'ampliar el termini de la concessió, aquí estem parlant de concessions, es limiti al factum principis i a l'incompliment de les previsions a la demanda. Així ho estableix el 290.5 segon paràgraf, i en el mateix sentit 270. Però, en fi, la varietat, deixant de banda la possibilitat d'ampliar el termini de la concessió, la possibilitat d'adoptar altres mesures de contingut econòmic és molt àmplia. La llei certament ho taxa, però relativament, ens dona màniga ampla. Què passa aquí, no? Que les administracions, i normalment doncs, aquí interventors, etc., no? El que els agrada més és, si és possible, optar per la pròrroga, perquè la pròrroga no costa diners. En canvi, si li has d'aprovar al concessionari o a l'adjudicatari una compensació, una subvenció a l'explotació, una modificació de les clàusules de contingut econòmic, un repartiment diferent, per exemple, dels costos de subministrament del contracte, això ja implica un desemborsament per part de l'administració i, evidentment, si ens podem evitar aquest desemborsament, millor. I la manera d'evitar-ho és allargar la concessió, no? És com, diguéssim, l'opció més barata. Clar, és l'opció més barata, però sempre i quan es pugui fer. La llei ho limita a aquests dos supòsits. I després, i això encaixa amb el que us volia dir ara, sempre i quan sigui una mesura adequada, perquè nosaltres ens podem trobar davant d'una concessió que estigui realment desequilibrada, no? Assumim que s'ha produït un desequilibri, assumim que aquest desequilibri s'ha de pal·liar i arribem a la conclusió de que el volem pal·liar únicament amb una pròrroga del termini concessional. No? Home, aquesta mesura serà procedent si resulta adequada a les finalitats que es pretenen, que és restablir l'equilibri econòmic financer del contracte i no oblidem, en últim terme, garantir la continuïtat de la prestació del servei, que és la raó de ser fonamental de la teoria del restabliment. Clar, aquí hi ha una sentència recent del TCJ d'Andalusia, la 725-2021, que és una sentència molt interessant perquè aquí tracta un supòsit en el qual s'acorda el restabliment de l'equilibri econòmic financer de la concessió mitjançant la pròrroga de la concessió únicament. I aquí el concessionari diu, escolti, és que això no és una mesura adequada, perquè jo els efectes d'això els començaré a notar d'aquí 20 anys o d'aquí 30. No? Si el que vostè vol és que el contracte continuï i garantir, per tant, la prestació del servei, vostè ha d'adoptar mesures adequades. Llavors aquí, el TCJ d'Andalusia, a la meva opinió, de manera molt oportuna, diu, escolti, doncs tot no pot ser allargament del termini de la concessió. Això ho hauríem de combinar, per exemple, no, amb la reducció, per exemple, dels cànons, no, o amb un diferent repartiment de costos, o amb una subvenció a l'explotació, però no únicament amb un allargament del termini concessional, perquè això pot ser que no sigui una mesura adequada. Aquesta sentència jo crec que és molt, molt il·lustrativa per dos motius. El primer és perquè reconeix que les mesures que estan previstes en els articles 270 i 290 de la llei són combinables. Jo puc aplicar una ampliació del termini concessional, però també puc modificar clàusules de contingut econòmic. I un altre
Un altre aspecte que assenyala aquesta sentència de manera, crec, molt oportuna és que, a banda de que les mesures es poden combinar, han de ser oportunes, han de ser adequades, i justament permet fer aquesta combinació perquè l'efecte d'aquestes mesures sigui un efecte adequat que aconsegueixi el restabliment de l'equilibri econòmic financer del contracte i, per tant, que garanteixi la continuïtat de la prestació del servei. Per tant, és una sentència, en la meva opinió, molt interessant, que ens ensenya això, no? que és possible combinar i que han de ser sempre mesures adequades. Dins del marge de discrecionalitat que té l'administració per adoptar-les. No hem d'oblidar que l'administració és qui les decideix. Les mesures de restabliment no es pacten. L'administració les aplica, però sempre aplicant aquest criteri de raonabilitat i d'adequació i d'eficàcia. Han de ser mesures eficaces. Una altra qüestió que us volia destacar en relació amb el restabliment de l'equilibri econòmic financer del contracte amb les mesures, diguéssim, tendents a restablir aquest equilibri, és la possibilitat, això no està escrit enlloc, és diguéssim, una invenció meva, del desequilibri, diguéssim, preventiu. No? Del desequilibri preventiu. No? Això què és? Clar, hi ha contractes, no? Per exemple, estic pensant, perquè és algun cas que em queda pròxim, no? A contractes de concessió, per exemple, esportiva, no? D'instal·lacions esportives, que es van veure molt perjudicades pel Covid, no? Amb tancaments, diguéssim, temporals de la instal·lació, després amb reducció d'aforaments molt importants, no? Hi havia concessions d'aquest tipus que el concessionari veia que si de cara a l'exercici següent no s'adoptaven mesures de restabliment amb caràcter urgent, la continuïtat de la prestació del servei podia perillar. Ja sabem que els concessionaris sempre ploren molt, no? És la seva feina, també, no? Però és cert que davant de determinades situacions, davant de la gravetat de determinades situacions, si l'administració no és ràpida actuant, la veritat és que la continuïtat de la prestació del servei es pot veure molt compromesa, perquè hi pot haver concessionaris que tinguin una capacitat d'aguantar molt gran perquè formen part de grans grups, tenen darrere, jo què sé, fons d'inversió, el que sigui, però hi ha vegades que hi ha concessionaris que gestionen el bar d'un poliesportiu. O sigui, un concessionari pot ser el concessionari d'una autopista o d'una piscina municipal. Per tant, com bé comprendreu, no tenen res a veure l'un amb l'altre, no? Per tant, a vegades, sobretot amb concessionaris petits, és important actuar amb rapidesa, no? I això a vegades no sempre és possible. I aquí hi havia una... En un cas es va aconseguir, diguéssim, arbitrar una fórmula de restabliment, diguéssim, de caràcter preventiu, en virtut del qual l'administració es comprometia a fer unes aportacions, unes subvencions a l'explotació amb caràcter mensual que calia revisar al final de l'exercici, per tant, no deixaven de ser, entre cometes, aportacions a compte, no? I al final de l'exercici, si aquest desequilibri es confirmava, doncs aquelles aportacions es donaven per bones, i si el desequilibri no era tal, es regularitzava allò, i si procedia, doncs es liquidava en la manera que procedís, no? I això... Sí que és veritat que és una sentència un pèl antiga, però és antiga relativament, si depèn del concepte que tinguem d'antic o de recent, del Suprem de l'any 80, no? Que diu que aquí aquesta sentència, que era molt breu, però el que et venia a dir és que la raó de ser principal de les mesures de restabliment de l'equilibri econòmic financer del contracte justament és evitar que aquesta ruptura arribi a passar o evitar que es posi, diguéssim, en un greu compromís la continuïtat de la prestació del servei, no? Per tant, en certa forma, venia a admetre
la possibilitat que es poguessin arbitrar mesures de restabliment de caràcter, i això li hem de ficar moltes cometes, preventiu. No? Per què? Pues per això, no? Davant de determinades circumstàncies, si no s'arbitren mesures ràpides, no té massa sentit. Això ho hem vist i segur que ho esteu veient i patint amb el tema de la compensació per Covid, emparada en el Real Decret 8-2020. Hi ha moltes administracions que no han resolt encara. Bueno, aquest Real Decret pretenia ser un mecanisme per poder compensar de forma ràpida i ja estem parlant de fa 2 anys. Vull dir, aquí tots hi hem de ficar una mica de la nostra part. No? Bé, dit això, una altra reflexió que us volia fer és la relativa al moment en què es pot sol·licitar el restabliment. Bueno, el moment en què es pot sol·licitar el restabliment. No? Aquí, fonamentalment, el que ha vingut a determinar la jurisprudència és que el restabliment s'ha de sol·licitar en el moment en què es produeix, no? I no un cop finalitzat el contracte. Això és important tenir-ho en compte perquè hi ha administracions que tendeixen a diferir el restabliment al moment de la liquidació contractual. No? Aquella expressió tan catalana de ja ho trobarem. No? Bueno, doncs ja ho trobarem a la liquidació contractual. Aquí el que diu la doctrina majoritària és que el restabliment s'ha de sol·licitar en el moment en què es produeix. I això és una prevenció que no aplica tant a vosaltres, sinó més aviat als adjudicataris i concessionaris. Per exemple, hi ha una sentència del Suprem que el que et ve a dir, de 2 d'octubre del 2000, que el que et ve a dir és, escolti, si vostè no sol·licita el restabliment en el moment en què diu que s'ha provocat, després no me'l podrà reclamar. O sigui, si jo ara, el 2022, li vinc a exigir una compensació per una causa de ruptura de l'equilibri que es va materialitzar l'any 2018, no? Escolti, vostè ha quedat demostrat que ha superat aquella circumstància i que no em va reclamar en el seu moment. Això lliga amb una... Ara no tinc aquí la referència, si de cas ja la passaré a l'organització perquè el facin arribar. Això lliga amb un informe del Tribunal de la Junta Consultiva, crec que era de Madrid, que va dir que en matèria de restabliment el termini que disposaven els concessionaris i adjudicataris per exigir-lo era de 4 anys. Aplicant la Llei General Pressupostària de forma subsidiària a la Llei de Contractes, tenint en compte que la Llei de Contractes no preveu cap termini específic de prescripció. Per tant, consell, si us ve un concessionari o un adjudicatari amb una reclamació de restabliment d'un fet que va passar l'any 2006, doncs escolti, haver-ho reclamat abans, no? Es podria defensar. Bé, aquí una breu reflexió també d'una qüestió que tampoc sabíem molt bé on encaixar, però creiem que era interessant, no? Que era simplement fer un apunt sobre... M'he saltat. Un apunt molt breu sobre la llibertat de pactes i l'assignació de riscos. Què vull dir amb això? Hi ha contractes de concessió, principalment, que estableixen determinats pactes, no?, que poden incidir en l'equilibri contractual, i que el que ha vingut a dir la doctrina i la jurisprudència, us puc passar, aquí no les he referenciat, però les tinc localitzades i us les referenciaré, sentències que el que han vingut a dir és que, efectivament, l'article 34.1 preveu la llibertat de pactes, no?, diguéssim, la persona contractant i l'administració, però el que no es pot fer és pactar, diguéssim, matèries que són indisponibles. I, per exemple, el dret a l'equilibri econòmic-financer del contracte és una matèria indisponible, perquè és un dret reconegut a la llei. I, per tant, no tindria sentit o no seria possible
que a través d'un pacte entre les parts aquest dret es deixés d'aplicar, no? Per tant, llibertat de pacte sí, però sempre sobre matèries que siguin disponibles. Clar, en relació amb això, cuidado amb el que es pacti en determinats plecs que tingui incidència sobre l'equilibri econòmic financer dels contractes, perquè si s'estableixen mecanismes en virtut dels quals aquesta repartició de riscos desapareix, o sigui, es garanteix l'equilibri econòmic financer del contracte en qualsevol circumstància, igual aquí estem parlant de que no hi ha risc operacional i potser estem parlant de que no hi ha concessió i estem davant d'un contracte de serveis. Per tant, cuidado amb el que es pacta. I finalment, una breu referència, però important, a, com us deia abans, a la recent entrada en funcionament de l'Oficina Nacional d'Avaluació. Bueno, aquesta Oficina Nacional d'Avaluació, que ja estava regulada en la Llei de Contractes del Sector Públic, però que no va entrar en funcionament fins a finals del 2021 i es va, diguéssim, regular, diguéssim, el seu funcionament a partir d'aquell moment, ha d'informar de forma preceptiva sobre dos aspectes. Sobre la licitació de contractes de concessió d'obres i de serveis licitats pels poders adjudicadors de l'Estat, les corporacions locals i les comunitats autònomes que s'hi adhereixin, quan es donguin alguna de les següents circumstàncies. Quan es facin aportacions públiques a la construcció o a l'explotació de la concessió, així com qualsevol mesura de suport al finançament del concessionari, i les concessions d'obres i de serveis en què la tarifa sigui assumida totalment o parcialment pel poder adjudicador concedent quan l'import de les obres o les despeses de primer establiment superin 1 milió d'euros. És important tenir en compte, i això, bueno, confirmat per la Junta Consultiva Catalana, per l'Oficina de Partenariats Públics i Privats, que són supòsits alternatius, no són acumulatius. O sigui, es doni un o es doni l'altre de forma separada, haurem de sol·licitar informe en aquesta Oficina Nacional d'Avaluació. No ens parla de valors estimats mínims. En el segon cas sí que ens parla de despeses de primer establiment de mínim 1 milió d'euros. Bueno, aquí estem parlant d'un contracte amb una certa entitat, però en el primer cas, la concessió del bar de la piscina, de qualsevol poble, si hi ha aportació pública, ha d'anar a la ONE. Això, és, en la meva opinió, és ridícul. És ridícul perquè provocarà un col·lapse de la ONE, bueno, provocarà potser que els ajuntaments no enviïn els plecs a la ONE, perquè si no, no acaba... Bueno, s'ha de dir que van ràpid, o de moment, quan se'ls comenci a liar el tema ja ho veurem. Però si comencen aquí la gent a enviar informes, això no és viable, no? I després també informa sobre els acords de restabliment dels contractes que hagin estat informats prèviament o aquells que prevegin mesures de restabliment, aquí diu, de les citades anteriorment, per tant, aportacions públiques a l'explotació o assumir part de la tarifa. De contractes ja licitats i que no hagin estat informats favorablement. Per tant, cuidado amb això. L'objectiu de la ONE fonamentalment què és? En quant als contractes que s'han de licitar, valorar la seva rendibilitat. Valorar, per exemple, si el termini de durada que s'ha previst és un termini suficient per recuperar la inversió o sobren anys o no. Fonamentalment aquest és l'objectiu. A nivell informatiu, la ONE ha emès fins a data d'avui 6 informes, 6 informes, dels quals 4 han conclòs que no hi ha risc operacional, per tant, que no calia sotmetre a informe de la ONE. Què vull dir amb això? Ojo, perquè la ONE, a part de fiscalitzar-nos si això que estem, si la concessió és rendible o no, també entra a valorar si hi ha risc operacional. Per tant, bueno, abans d'enviar un informe a la ONE, haurem de pensar molt bé, de valorar molt bé si aquí hi ha una translació de risc operacional al concessionari o no i, per tant, si estem davant d'un contracte de concessió o d'un contracte de serveis o d'una obra. No? I la ONE això ho indica. I, finalment, aquesta breu referència que també us volia fer
a l'oficina de partenariats, d'avaluació de partenariats públics o privats i privats de la Generalitat, que va entrar en funcionament molt recentment, una instrucció 1/2022 de 27 d'abril, i el que fa la Generalitat aquí, diguéssim, seguint aquest mandat de l'article 333 de la Llei de Contractes, és adherir-se, no, a la ONE, i s'hi adhereixen, vull dir, perdó, no adherir-se a la ONE, sinó crear el seu propi mecanisme. Per tant, corporacions locals han de sotmetre els seus informes a la ONE, sector públic de la Generalitat hauran de sotmetre els seus informes a l'oficina d'avaluació de partenariats públics i privats. Sobretot, ser conscients que aquestes oficines estan en funcionament, que és un tràmit preceptiu, per tant, si no el complim, ens poden tombar l'expedient i que s'han de sotmetre a la valoració d'aquestes oficines. No? I aquí acabo la meva intervenció. Gràcies per la vostra atenció. Bueno, doncs moltes gràcies, Francesc i Antonio. No sé, és una hora ja complicada, però si hi ha preguntes a fer, abans de marxar cap a dinar. Segur que tots heu tingut durant el Covid reclamacions en relació als vostres concessionaris, que voldreu comentar alguna cosa, o ja a aquesta hora ja ho doneu per tancat tot. Estan desesperats, ho tenen molt clar. En tot cas, jo no volia fer una altra pregunta, Francesc. A l'oficina aquesta, si l'Ajuntament tenim una reclamació d'aquestes de reequilibri i considerem que, doncs, de denegar-la, hauríem de sotmetre'l a informe o directament ja se sotmet? És a dir, entenc que aquí si s'ha de sotmetre a informe si entres a discutir el reequilibri, però si ja no entres a discutir, fa falta aquest informe o ja es denega directament? Jo entenc que si ens atenem a la literalitat de la llei, està parlant d'acords de restabliment. Per tant, si jo com a ajuntament considero que el restabliment procedeix, me l'haurà de validar la ONE. Si jo arribo a la conclusió de que no procedeix, no serà la ONE qui em digui que sí, perquè no ho hauré de sotmetre, en teoria, vaja. A priori ho interpretaríem així, no? Perquè et parla d'acords de restabliment. Però bueno, si no seria descartable, perquè igual ho haguessis de... Bueno, és clar, és que... De verbalitzar amb ells, no? Clar, sí. Aquí el tema està en veure si la funció que se li ha volgut donar a aquesta oficina... Que nosaltres hem d'anar a l'ONE, administració local, i que sí que això ho vaig veure, que no és l'òrgan de la Generalitat, només és per la Generalitat, però sí, si no s'amplia... Això sorprèn, eh? Sorprèn perquè en altres vegades el que et donen la possibilitat és que, i és el que hauria de ser lògic, és que els ens locals, en el seu cas, poguessin subscriure algun tipus de conveni d'adhesió a aquest òrgan, no? Com succeeix en altres àmbits. I en canvi, aquí sembla que ho deixen molt clar, que només és per l'administració estatal. És a dir, la ONE s'hauria d'ocupar de les administracions locals, la qual cosa sorprèn per la gran quantitat d'administracions locals i la gran quantitat de feina que pot generar la ONE. És sorprenent. Si això no ho arreglen d'alguna manera o doten a la ONE d'uns recursos estratosfèrics, el col·lapse que tindran serà tremendo. I tenen 30 dies per emetre l'informe. De moment ho estan complint perquè han rebut 4, però clar. Bueno, són 4, però dels quals crec recordar que 3 són de Madrid, de l'Ajuntament de Madrid. I després també hi ha algun d'algun ajuntament petit, eh? Vull dir que ja s'han començat a activar també. El senyor tenia una pregunta. Gràcies. Quan ha hablado usted de las medidas de carácter preventivo, ha hecho referencia a destinar cantidades ingentes del presupuesto que quedarían congeladas en el departamento que las gestiona y no podrían ser destinadas a otras necesidades públicas. Y después igual ese dinero queda muerto y no se ha utilizado porque no se ha dado la circunstancia del reequilibrio económico. Sí. ¿Entiendes lo que quiero decir? Que cuidado con las medidas preventivas, porque si tenemos un departamento que tiene un presupuesto de X millones y si tienen que destinar dinero con carácter preventivo, pues si se da una circunstancia o no y luego no se cumple, estamos dejando de prestar otros servicios que sí que requieren ese dinero. Bueno, sí, pero estas medidas de carácter preventivo no es que l'administració hagi de provisionar
una quantitat per si acaso. És que si es demostra fefaentment que si no s'adopten mesures immediates la continuïtat d'aquell contracte perilla, el que sí que pot fer és aplicar, no provisionar, aplicar, i haurà d'habilitar doncs, les partides que corresponguin, aplicar les aportacions que corresponguin, però que tindran un caràcter d'aportacions a compte. Què vol dir això? Que si aquestes mesures s'estan aplicant a nivell mensual, per exemple, aportacions a l'explotació amb caràcter mensual, i al final de l'exercici es veu que, bueno, doncs que l'any va començar molt malament, però que ha acabat millor, doncs al final de l'exercici es regularitza i, en tot cas, per exemple, l'aportació que hagi fet de més l'Ajuntament s'hauria de compensar d'una altra manera per part del concessionari. Per exemple, augmentant-li, imputant-li o aplicant-li aquella diferència en el cànon que se li liquidi, o, clar, s'hauria de fer quadrar bé això, S'hauria de fer quadrar bé. És un cas d'enginyeria jurídica. Ah, sí, aquí podeu jugar per jugar. Sí? Ara, Antoni, no? Sí, si la ley ha querido así, que únicamente se aplique el reequilibrio económico y las concesiones, es porque el legislador lo quiere así. Cuando uno hace un contrato de servicio de suministro, ya sabe que asume el riesgo de ventura y ya sabe que si se dan esas circunstancias, lo tendría que asumir. Entiendo. Sí, lo que sucede es que, a ver, no es que lo diga yo, es que lo está diciendo la jurisprudencia y lo está diciendo también el Consejo de Estado, ¿no? Al final, la reflexión un poco que habíamos hecho, y es verdad, o sea, la realidad es que está previsto expresamente para estos dos contratos, ¿no? Esa es la realidad, no la podemos negar. Ahora bien, también es cierto que esto ha sido porque son contratos a los que se les ha aplicado este riesgo, el concepto de riesgo operacional, y también es cierto que esos otros contratos, un contrato de servicios, como decía yo, de prestaciones de servicios a la ciudadanía, por ejemplo, puede estar sometido también a un desequilibrio real, ¿no? Es decir, son contratos que estamos hablando que tienen costes pues, de todo tipo, ¿no? Y que pueden ser unos costes que son exactamente igual aplicables a las concesiones. ¿Qué sucede con estos contratos? ¿Qué sucede? Es decir, no tienen la posibilidad de modificación, porque seguramente no se tienen que modificar, no tienen la posibilidad de desistimiento, porque entonces, ¿qué pasa con estos contratos? Un poco la reflexión venía por ahí. Ahora, claro que si queremos ser absolutamente inflexibles, ¿no? En el sentido de que decir, no, es que esto, la regulación es la que es, pero también hay que apoyarse, en mi opinión, con una doctrina jurisprudencial que es consolidada en el sentido de entender que según qué supuestos y siempre y cuando se haya producido ese desequilibrio, podría ser ampliable ese concepto y esa teoría a otros contratos. Sí, dos qüestions breus. Si pots posar la transparència anterior. Sí. I vinculat al que comentaves tu, quan el segon punt de l'A diu acord d'establiment econòmic de contractes prèviament informats. Què vol dir prèviament informats? I que si no és informat d'això... No, prèviament informats vol dir que haurà de sotmetre's a informe preceptiu de l'ONE els acords de restabliment que s'apliquin a contractes que hagin estat prèviament informats per la pròpia ONE a l'hora de licitar-los o els que suposin la incorporació d'algun dels elements anteriors. O sigui, que no hagin estat informats per l'ONE perquè eren anteriors, però que ara es vulguin aplicar mesures de restabliment que siguin aportació, contribuir al finançament del concessionari o contribució a la tarifa. Aquesta és l'explicació. Sí, sí. I l'altra, bueno, lligant amb el que diu al principi, no hi ha topalls, ni límits, ni referències en quant al manteniment de l'equilibri econòmic. No. Hem empezat molt mal, no? És a dir, venim d'una normativa que la de la ponència anterior que fixa 100 i pico fórmules de materials i materialitos per determinar
compensacions econòmiques i no tenim una referència. Quan a l'àmbit mercantil ja sabeu que tenim referències de desequilibris, de percentatges de desequilibri, no? Patrimonial, casos de dissolució, tot això. Teniu per experiència o doctrinal o pels propis informes que hagi estat emetent la pròpia oficina de valoració partenariat, alguna referència, algun fil conductor, percentatges de... No, malauradament, el que et ve a dir la jurisprudència que s'ha dictat al respecte, també, o informes consultius, que s'haurà d'estar cas per cas, s'haurà de veure si en aquell cas en concret s'ha dut a terme, s'ha produït aquella ruptura, però la realitat és que al final ens estan deixant a tots els operadors, a les administracions públiques, als contractistes, als advocats d'uns i d'altres, a la jurisdicció, a los pies del cabello, perquè al final és que t'haurien de donar, insisteixo, quan, a més, el legislador sí que ho ha fet amb altres conceptes. Per què no ho fa aquí? Si és que ho podria fer. Després, tu mires quin ha de ser, en base a què? És a dir, a què? Un percentatge X sobre l'estudi de viabilitat o sobre l'estudi que hagi presentat la premsa. Ja veurem això, però com a mínim uns paràmetres. I això no està establert així. I això, doncs, sí, hi ha una sentència que et dirà, doncs mira, si realment el que no pot ser és que estigui en pèrdues i s'acredita que hi ha pèrdues. Aquí això s'ha de reequilibrar. Per tant, el que dic és que el que s'hauria de regular. No s'hauria de mantenir el benefici previst en la proposta d'adjudicació d'acord amb un estudi ben fet i d'això, no? El problema és que tenim concessions que aquests estudis són francament inexistents o deficitaris i llavors quan hem de reequilibrar bueno, no tenim cap eina, no? I a part d'inexistents o deficitaris, parles dels estudis que han presentat els concessionaris. No, bueno, els plans, clar, és que per licitar clar, aquestes concessions aquí, de fa anys. Normalment els estudis de l'administració acostumen a ser més prudents que els dels concessionaris. Els concessionaris sempre s'acostumen a tirar-se més a la piscina, no? Però sí que hi ha alguna doctrina que diu que aquests estudis previs podrien ser una referència per determinar quin és el punt d'equilibri contractual, no? Perquè si no ens quedarem sols. Aquesta diapositiva, quan s'ha de demanar aquest informe a la ONE, en quin moment s'hauria de demanar? Després d'aprovar l'estudi de viabilitat, abans d'aprovar els plecs, amb els plecs enllestits? Amb... No, s'ha d'enviar abans de licitar, o sigui, abans de convocar la licitació, convocar. I tota aquesta documentació, l'esborrany de l'estudi, l'esborrany dels plecs, el tal, tot això se li ha d'enviar a la ONE. Però abans d'aprovar-los? Sí. Per tant, un cop ho tinc tot enllestit, tot l'expedient, abans de procedir a l'aprovació, un cop fiscalitzat l'expedient i tot, aleshores demano l'informe de la ONE. Demano l'informe de la ONE i, si no recordo malament, la pròpia ordre que regula el funcionament de la ONE, que és on et diu quina documentació has d'adjuntar a aquesta petició, també t'obliga a fer una memòria justificativa acreditant que, per exemple, entre d'altres qüestions, hi ha transferència del risc operacional. Perquè, clar, això és un aspecte important, no? I fixeu-vos, de 6 informes que ha fet l'ONE, que porta fets, en 4 ha conclòs que no hi ha transferència del risc operacional. Per això no vull enviar, diria que no. No, entenc que la memòria justificativa que hem fet per la contractació, ja que és en allà on tu ja estàs justificant, que sí que hi ha transferència del risc operacional, doncs aquella mateixa, bueno, sí, o has de fer una altra memòria. A veure, de la manera que ho diu l'ordre, sembla que hagis de fer una memòria específica. El que passa és que, bueno, clar, si ja ho has analitzat, doncs et servirà evidentment el que hagis escrit. Però ha de ser a banda un jo, altre informe. Jo la interpretació que faig és que és una memòria específica. Val. I dius que hi ha... Si vaig aquí a la pàgina de la ONE, trobaré la documentació que tinc que enviar per sol·licitar aquest informe. La pàgina de la ONE, per sort, és molt il·lustrativa i molt intuïtiva. I llavors et diu, ¿cómo solicitar el informe? ¿Qué documentación? Tal. Vull dir, és molt intuïtiva. I el no? que estaria bé, potser, és fixar-te en aquests informes de la ONE, en el que es basen, per veure si realment hi ha... O sigui, quin és el criteri que ells adopten per determinar si hi ha risc o no hi ha risc. Que estàs posat a, efectivament, doncs, a demanda d'usuaris, decide no, percentatges, perquè això es parla. Llavors, això traslladar-ho al teu cas. I, per tant, veure si en el teu cas tu consideres, en base a aquests criteris, que existeixen. No? Sí, clar, mira per on...
per on naveguen ells per saber. No, però això és una foto clara que tu tens per veure si en el teu cas es dona o no es dona. Sí que és veritat que és tan casuístic això. L'últim informe que ha fet la ONE és del contracte de recollida de residus de l'Ajuntament de Madrid. L'Ajuntament el va sotmetre tal i abans la ONE va dir, escolti, aquí el concessionari, entre comilles, perquè al final ha conclòs que no ho és, cobra per tones de residus recollides i si ens n'anem a l'històric, això és un valor que no baixa. Per tant, el negoci està garantit. Aquí no hi ha, no hi ha transferència del risc operacional. Clar, és molt cas a cas, no? Perquè entenc que he de sol·licitar aquest informe, sigui quin sigui el valor de la concessió. Sí, pel fet sí. de que hi hagi una aportació pública a l'explotació, ja l'he de sol·licitar. Jo quan vaig llegir això, primer no m'ho creia, perquè vaig pensar qualsevol concessió, per petita i ridícula que sigui, ha d'anar a la ONE, i vaig fer la consulta a l'oficina de partenariats, bueno, a la Junta Consultiva Catalana, perquè quan va aprovar l'oficina de partenariats públics i privats, i em va dir que, sens dubte, sí, que són supòsits alternatius, no acumulatius. Clar, és que, bueno... És una mica... Bueno, no sé, en la meva opinió, això provocarà un col·lapse molt gran, o provocarà que la gent assumeixi el risc de no enviar els plecs a la ONE. Perquè aquesta era la meva segona pregunta. Què pot passar si saltem aquest pas d'aquest informe? Home, doncs que si estem davant d'un informe preceptiu que no demanes... Pues això és nul·litat del procediment per no ser, vull dir, nul·litat de ple dret per no seguir el procediment. Ara bé, això és una espada de Damocles que tindràs allà, que si ningú diu res, com en tantes altres situacions, si ningú diu res, pues, però clar, és... Clar, és que has dit que són 30 dies ara el que està trigant, per tant això vol dir un mes. Ara està com... Ara dono fe perquè estic fent seguiment que estan complint. Li passes amb el company, l'última pregunta, sisplau. Sí, una pregunta. D'acord amb la literalitat d'aquest article, entenc que les corporacions locals únicament hem de demanar l'informe a la ONE si estem adherits a la ONE. No. Les corporacions locals, en qualsevol cas, qui té la possibilitat d'adherir-se a la ONE són les comunitats autònomes o de crear la seva oficina, que és el que ha fet la Generalitat. Vale. Sí, sí. D'aquí ve la reflexió aquesta de que això serà un col·lapse total. Doncs bueno, moltes gràcies per l'assistència i els ponents. Ens veiem al juny, recordeu que de forma telemàtica.